Molt bé, moltes gràcies en primer lloc a l'EAPC per convidar-nos i comptar amb nosaltres. Ens fa molta il·lusió ser aquí. També ens han comentat l'interès que ha generat aquesta sessió i esperarem satisfer les expectatives. Perquè us feu una idea de com anirà això, no farem un reguitzell de ponències, sinó que aquestes persones que ens veieu aquí tindrem una conversa que anirem responent una sèrie de preguntes i llavors cap al final, quan haguem mirat de tocar tot allò que ens agradaria tocar, doncs obrirem el torn a preguntes i respostes que us demanarem, si us plau, que ens feu arribar a través del que veieu aquí sota, aquesta Q i una A de Questions and Answers, a l'apartat de preguntes i respostes, que així nosaltres veiem que ens aneu demanant aquí i mirarem de recollir tot allò que puguem i respondre-ho en directe. No teniu possibilitat de parlar amb el micro ni ensenyar la cara amb la càmera. S'ha decidit així des de l'Escola d'Administració Pública per temes de drets d'imatge. I també d'aquí en sortirà un vídeo editat d'aquesta sessió que d'aquí un parell de setmanes des de l'EAPC compartiran l'enllaç amb tothom perquè pugueu recuperar tant els que hi heu sigut com compartir-ho amb qui no hi ha pogut ser doncs, a aquesta sessió. Sense donar-hi més voltes, jo sí que faré una breu presentació i després ja iniciarem aquesta conversa que us deia. Ara compartiré pantalla. Espero que ho veieu bé. Perfecte. Molt bé. Què és això de l'Estratègia d'Intel·ligència Artificial de Catalunya? Aquesta gent que ens veieu aquí, que tindrem avui la conversa, formem part d'aquesta estratègia anomenada Catalonia.ai, que cap al 2019 doncs, va arrencar en el marc de tota una sèrie d'estratègies que té la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball per promoure l'economia digital, diguem-ho així en general. Llavors, en concret, l'estratègia d'intel·ligència artificial té la missió, bàsicament, de promoure l'ecosistema d'intel·ligència artificial a Catalunya. Llavors, treballem al voltant de sis eixos bàsics, que són aquests que veieu aquí: ètica i societat, adopció de la IA, talent, infraestructures i dades, recerca i innovació, ecosistema. I tot això, aquests eixos, seran al voltant dels quals tindrem aquesta conversa d'avui. Llavors, deixeu-me presentar. Bé, jo sóc Arnau Serra, coordinador de l'estratègia, i aquí us volia presentar una mica la gent que participarà avui, que veureu que cadascuna de les persones que tenim avui a aquesta sessió coordina una d'aquestes quatre potes que veieu aquí. A l'estratègia fem moltes coses bé, però els logos no serien la nostra especialitat. N'hi ha de més macos al món. Llavors, aquí tenim una part que és la part de recerca, de talent i d'acceleració, que aquí ho coordina aquesta iniciativa, que és ESAIRE, l'Aliança per la Recerca en Intel·ligència Artificial. Llavors tenim tota la part de transferència que coordina des del CIDAI, el Centre d'Innovació de Tecnologia de Dades i Intel·ligència Artificial, tota la part de promoció, de dinamització d'una comunitat de desenvolupadors d'aquesta tecnologia, doncs està coordinada per la Digital Catalonia Alliance, i en concret la comunitat d'intel·ligència artificial. I llavors tenim tota la pota dedicada a ètica, societat i ara també regulació que coordinen des de l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya. Llavors, deixeu-me posar cares a aquestes quatre potes. Aquí tenim la Txell Bassoles, que coordina AIRE. La Txell treballa al Centre Visió per Computador. Aquí tenim el Marc Orellana, que ell és gerent del CIDAI, i treballa a Eurecat. Aquí tenim la Bàrbara Isele, que ens coordina la comunitat de la Digital Catalonia Alliance d'Intel·ligència Artificial, des de la Fundació Idoscat.
I aquí tenim l'Albert Sabater, que és el director de l'observatori, que aquest observatori pren forma de càtedra a la Universitat de Girona. Llavors, només per situar-vos una mica, deixeu-me situar amb algunes xifres que poden explicar una mica l'impacte econòmic de la intel·ligència artificial a Catalunya. Les agafem d'aquest darrer informe de la intel·ligència artificial a Catalunya que va elaborar Acció amb la nostra col·laboració a través del SIDAI. Són dades de l'abril del 24 i el darrer informe d'iguals característiques era de 5 anys enrere. Llavors, ja tenim gairebé 500 empreses dedicades a intel·ligència artificial, que són el triple gairebé de les que hi havia 5 anys enrere. Es genera ara mateix un volum de negoci superior als 2.000 milions d'euros, que això, com veieu, també és bastant més del que passava el 2019, i això suposa gairebé un 1% del PIB de Catalunya. I en quant a llocs de treball, es calcula que aquestes gairebé 500 empreses generen actualment 14.500 llocs de treball, que això és un 70 i pico per cent més que el 2019. I un comentari més, una mica per explicar per què hi ha aquesta evolució des del 2019, per què parlem d'aquest ecosistema d'intel·ligència artificial a Catalunya i per què podem assegurar que és un dels pioners a Europa. Llavors, aquí tenim una capacitat de recerca excel·lent, hi ha una trentena de centres tecnològics i de recerca que treballen en l'àmbit de la intel·ligència artificial. Aquí també es genera molt talent i molt bo. També se n'atrau que ve de fora. I també val la pena remarcar que gairebé la meitat d'aquestes 500 empreses que dèiem que es dediquen a intel·ligència artificial al nostre país són startups, són empreses emergents que tenen una alta capacitat de traure inversió. Llavors, no em vull allargar més en aquest punt. Ara el que faré serà ja iniciar aquesta conversa que us comentava. Però abans m'agradaria llançar una pregunta oberta a tots els ponents. Si us plau, tingueu en compte que aquí tenim públic de tot. Hi haurà persones que en saben un niu d'intel·ligència artificial, però també hi ha d'altres persones que no tant. Llavors, mirarem de mantenir un to pedagògic i planer amb tot allò que expliquem. I per això penso que val la pena demanar-vos en primer lloc com definiríeu vosaltres intel·ligència artificial des de la vostra experiència i amb les vostres paraules, com definiríeu intel·ligència artificial. Li llançaré primer la pregunta a l'Albert Sabater. Hola, d'acord, molt bé, bon dia a tothom i gràcies, Arnau, per tota la introducció. Bueno, sempre és un repte, definir les coses, però podríem dir que, així d'una manera planera, això que s'anomena intel·ligència artificial no són una altra cosa que sistemes informàtics, si voleu, aplicacions informàtiques, fins i tot robots, que són capaços de realitzar tasques que normalment requereixen algun aspecte d'això que s'anomena intel·ligència humana, que ja és prou complicat. I què inclouen? Doncs des de la percepció visual, el reconeixement de la parla, la presa de decisions, la traducció entre idiomes, etc. Llavors, una de les coses que és interessant dels sistemes d'intel·ligència artificial és que poden utilitzar el que s'anomena diferents regles, algunes simbòliques, això seria més els sistemes d'intel·ligència artificial més tradicionals, però també poden aprendre de models numèrics i aquí entren doncs, el tema aquest de moltíssimes dades i utilitzar les dades massives, però també poden adaptar-se al comportament o poden adaptar el seu comportament, això que s'anomena aprenentatge automàtic, analitzant el que seria el medi ambient, si voleu, el conjunt de dades que hi ha que es poden recollir en el nostre medi ambient i com es veuen afectats per les seves accions anteriors, no? I anar aprenent constantment, eh? Però aquest tema de l'aprenentatge no és ben bé com nosaltres aprenem, però té algunes similituds, no? I per això diem que la intel·ligència artificial intenta buscar aquests elements de la intel·ligència humana. Txell, Bassoles, què hi afegiries? Exacte. Bueno, poc afegir, molt bé, no? Abans de res, moltes gràcies, encantada de ser aquí. I bàsicament, senzillament, el que dèiem, no? Podem definir la IA com una branca, no? De les ciències de la computació, de la informàtica, no? Que permet donar capacitat a una màquina, no?
per mostrar comportaments semblants al que dèiem abans, no? De la intel·ligència humana, és a dir, capacitat d'aprenentatge per un cantó, capacitat de raonament, capacitat de percepció, poder detectar i poder classificar, no? Els elements d'una escena, per exemple, no? Aquestes són alguns dels exemples, algunes de les capacitats, no? Que donem a les màquines quan parlem de sistemes experts o sistemes d'intel·ligència artificial, no? I una mica com deia l'Albert, no? A nivell històric, com ha evolucionat això des de passar a tot el que és l'aprenentatge a través de regles simbòliques i el que coneixíem més com aprenentatge per patrons, fins a tot el que és l'aprenentatge més automàtic o l'aprenentatge ara no supervisat amb el que coneixem ara, no? Com els llargs models de llenguatge i el famós ChatGPT. Txell, de vegades parles de Ramon Llull quan parles d'intel·ligència artificial. Ha Per faltat, què? oi? Molt bé, parlem de Ramon Llull i és molt important, és a dir, l'Arnau ha posat un context, no, com la capacitat, no, o la grandesa de l'ecosistema d'intel·ligència artificial a Catalunya. Sapigueu que al segle XIII, no, ja el filòsof Ramon Llull es va considerar el precursor, no, de les ciències de la computació, és a dir, a Catalunya podem lluir, no?, que tenim el precursor en aquesta disciplina. Ell va crear una màquina, Ars Magna, no?, que en el seu moment astròlegs ja de l'època i tal utilitzaven per fer prediccions, per fer anàlisis. Per tant, es pot dir que va desenvolupar la primera màquina amb certa intel·ligència i, de fet, objectivament parlant, es considera tal qual el precursor de les ciències de la computació. Marco, vols comentar alguna cosa sobre, així en general, què és la intel·ligència artificial? Moltes gràcies, Arnau, i a tothom també de l'audiència per avui formar part d'aquesta ponència. Per la part de definició, jo crec que els meus companys ho han fet força bé. Només, a lo millor, podria afegir algun tema i potser alguna pregunta. Nosaltres fem servir molt també l'històric John McCarthy quan va definir la intel·ligència artificial al 56, com la ciència i l'enginyeria de fer màquines intel·ligents, especialment programes d'ordenador intel·ligent. Però això ha evolucionat molt. Què vol dir intel·ligent? Que hi ha una presa de decisió per part de la màquina, que la màquina pot raonar com raonem els humans. Entenem que ara mateix estem lluny d'això, que ara mateix les tasques que fa la IA són tasques que semblarien intel·ligents per part dels humans perquè són tasques que la fan molt ràpid, que arriben a donar-nos un suport molt important, però creiem que aquesta intel·ligència que tenim els humans encara les màquines no ho tenen. Ara també, just en aquest moment, nosaltres sempre des del SIDAI definíem la IA com una eina més de la ciència de la computació, de la matemàtica, que ajuda a les empreses a desenvolupar sistemes predictius, de visió per computador, etc., però no deixava de ser una eina. Però ara estem veient també com, no sé, per exemple, just aquesta setmana veia una definició de Harari, el que va desenvolupar aquest llibre de Sapiens, que ja parlava que la IA no es pot considerar només una eina perquè està arribant a un moment que busca maneres de donar solucions. I donava un exemple de com fa un temps la IA no podia respondre a un formulari web perquè havia un CAPTCHA que no el podia respondre. I com va trobar aquesta mateixa IA una manera de preguntar a un humà si podia respondre el CAPTCHA per ell. O sigui, va trobar una solució a un problema que tenia. Això estem vivint una miqueta una revolució d'aquestes tecnologies i aquestes definicions aniran canviant. Bàrbara, vols comentar alguna cosa també? Molt bé, bon dia a tothom. Doncs crec que ja la definició està ja super ben feta. Jo només afegir l'última pinzellada, no? Crec que al final, en resum, la intel·ligència artificial busca replicar el pensament humà, com dèiem, però sense tenir-li por. Al final, el que vol és facilitar la nostra vida, el nostre dia a dia, no? Optimitzar processos, com deien els nostres companys, no? Recerca d'informació, reconèixer imatges, reconèixer patrons, i això al final és una eina més que nosaltres podem utilitzar per fer-los la vida més fàcil i més còmoda. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies a tots. A veure, va, entrem en matèria una mica. Aquí m'agradaria ja
començar a parlar amb l'Albert Sabater, especialment sobre tema d'ètica. Més enllà de valorar si desenvolupem intel·ligència artificial d'una manera ètica, ara ja tenim regulació, ja hi ha norma. Llavors, de manera breu i planera, ens podries explicar què és això de l'AI Act, aquesta famosa llei europea d'intel·ligència artificial, i per què és important aquesta regulació? Sí, bé, a veure, aquesta és una regulació que s'anava coent des de fa pràcticament 4 o 5 anys i finalment aquest any ha entrat en vigor, de fet està en vigor des del mes d'agost i llavors a partir del que s'espera, que és bàsicament una regulació d'accés al mercat i especialment dels productes que tenen d'alguna manera tecnologies d'IA i que a partir d'un esquema basat en riscos doncs fa que aquests productes que estiguin al mercat, els que siguin i els que s'han de desenvolupar, doncs hagin de complir una sèrie de requisits legals, d'acord? Llavors, això és una mica diferent del que seria la llei de protecció de dades, d'acord? Que regula més el comportament i, per tant, no regula les dades com a tal, sinó el que es fa amb les dades. Aquí no es regula una altra cosa que aquests sistemes des del punt de vista de com accedeixen al mercat i si tenen unes determinades característiques. Llavors, quines característiques poden tenir? Doncs alguns, segons la regulació, són considerats inacceptables, són considerats prohibits, d'acord? I això fa referència a coses com aquelles que tenen a veure doncs, amb la manipulació intencionada, que d'alguna manera es facin servir per manipular-los com a persones. Després hi ha aquells sistemes que estan molt relacionats amb la recollida indiscriminada d'informació, especialment d'imatges d'internet, perquè seria l'entrenament del reconeixement facial. Hi ha també el que s'anomena l'ús de la IA des d'un punt de vista de crèdit social, tal com s'utilitza a la Xina, que vol dir doncs, sempre donar un marcador a les persones que permetin doncs, no tan sols a l'Estat, sinó també a les companyies doncs, tenir una puntuació de lo bones i dolentes que són les persones en termes de ciutadania. Això no és una cosa acceptable en el context europeu, especialment des del punt de vista dels drets humans. I després hi ha unes altres coses, de fet hi ha 8 prohibicions molt específiques, tot i que hi ha algunes excepcionalitats depenent de qui les faci servir. No? Els cossos policials poden fer servir algunes coses, però en general no es pot fer servir segons quins usos, entre ells aquests que acabo d'anomenar. Hi ha d'altres, però no els especificaré tots, si no estaré molta estona. Llavors, tingueu en compte que més enllà del que serien els usos inacceptables o els usos prohibits, tenim allà on se situen la gran majoria dels sistemes d'intel·ligència artificial, que són els de l'alt risc o el risc limitat o el risc baix, d'acord? La gran majoria dels usos que fem servir no són inacceptables, sinó són usos que en alguns casos són d'alt risc, principalment perquè es fan servir en un sector que és considerat sensible, d'acord? Pot ser doncs, l'àmbit de la salut, els serveis socials, el transport, en infraestructures estratègiques, etc. I això què suposa? Doncs que es demanen als desenvolupadors i als proveïdors, doncs aquells que despleguen la tecnologia, que passin una avaluació de conformitat. Què vol dir això? Doncs és una mica com passar un ITB, no? No pots sortir al cotxe si no passes un ITB perquè es considera que et poden fallar els frenos o et pot fallar la direcció assistida i, per tant, et pots doncs, tenir un accident i això no és només un accident que et pot afectar a tu, sinó que pot afectar a la resta de les persones i, per tant, s'ha de fer una avaluació de conformitat. I, a més, es demana una altra cosa, que és una avaluació pel que fa a l'impacte en termes de drets humans, d'acord? Per què es fa això? Doncs perquè també hi ha una sèrie de qüestions relacionades no tan sols amb el disseny, no? Amb el disseny d'un producte, sinó com aquest producte té un impacte al final de la cadena, d'acord? De la producció. Llavors, aquest impacte s'ha d'avaluar prèviament per tal d'aquest producte, aquest sistema d'intel·ligència artificial, abans que accedeixi al mercat, doncs tingui doncs, la seva, diguéssim, la seva conformitat. Llavors passem a un altre grup, que seria el tercer grup, que és el de risc limitat, que són bàsicament sistemes que són considerats ja no d'alt risc, però tenen encara un risc limitat, i aquests se'ls demana que siguin més transparents, diguéssim. No? Hi ha una obligació de transparència, no? I aquí és on entra gairebé tots els que són aquests últims models d'última generació, els grans models de llenguatge, els sistemes d'IA de propòsit general, on una de les coses que veiem, tot i que en alguns casos podríem dir que tenen també un risc elevat,
Però principalment el que veiem és un risc que té a veure amb les dades d'entrenament, d'acord? Les dades d'entrenament que no sabem molt bé quines són aquestes dades d'entrenament, no? Llavors, per tant, aquí hi ha una qüestió molt comercial, un tema que dona moltíssim que parlar, que és, per una banda, la violació de drets d'autor, i que és un tema que encara no està resolt per part de les institucions que han de donar doncs, raó a uns o a altres. Alguns de nosaltres creiem que anirà en un costat que és bàsicament el garantista, però per altra banda també no sabem ben bé fins a quin punt doncs, no tan sols les dades, sinó ha d'haver-hi doncs, una major traçabilitat de tota aquesta informació que s'està recollint per entrenar aquests models. I no és un moment donat, sinó és constantment, no? Entre altres coses perquè necessiten moltíssima informació. Però després tenim un altre grup, que és on es situen també molts sistemes d'intel·ligència artificial, que són els del risc mínim, per exemple, els jocs, que és una indústria molt potent. La seva gran majoria doncs, tindrem allà doncs, una part del joc que està fet amb IA, doncs aquests, doncs, diguéssim, que tenen un risc mínim. Això no vol dir que no s'encoratgi l'ecosistema d'empreses i institucions que fan aquest tipus de sistemes d'intel·ligència artificial, que tinguin en compte consideracions ètiques, d'acord? De fet, s'encoratgi moltíssim. Per què? Doncs perquè també es veu com un element de competitivitat, no? Llavors, què vol dir això? Doncs que se'ls encoratja que tinguin en compte el tema de la transparència, el tema de la responsabilitat, el tema de la seguretat, els temes de les dades, la part de la privacitat i moltes altres coses, que tenen més a veure amb la nostra autonomia, en poder seguir fent les mateixes coses amb més capacitats i no acabar sent excessivament dependents d'alguns sistemes d'intel·ligència artificial. Per tant, aquesta és una regulació que podríem dir que és millor que hi sigui, o sigui, podem dir que estem millor amb aquesta regulació que no pas sense, que és una de les coses que veiem a altres indrets del món, especialment als Estats Units, on gairebé hi ha 120 propostes de legislació al Congrés que encara no es passen, però que estan per passar-se. Per tant, tenim un ecosistema en el qual hi ha una certesa des del punt de vista de la normativa legal, i això és molt important en aquests moments. I s'assembla, de fet, més en el context xinès, que ja fa 4 o 5 anys, que són els que innoven més juntament amb els Estats Units, però també els que regulen més. Per tant, el que està fent la Unió Europea és, de moment, regular més, i ara toca doncs, invertir molt més, també, per fer una mica el que fan doncs, els altres actors geopolítics mundials. Però, en aquest sentit, podem dir que estem molt millor. I llavors us encoratgem a que ens visiteu a l'Observatori d'Ètica de la Intel·ligència Artificial de Catalunya, perquè nosaltres el que hem fet és prendre consciència d'aquesta importància de la regulació, tant des del punt de vista de les consideracions ètiques, però també des del punt de vista de l'aplicació d'aquesta regulació. I, per tant, el que posem a disposició és un model que se'n diu model PIO, sobre principis, indicadors i observables, que facilita tant a l'administració pública com a les empreses a doncs, anar avançant alguns molt ràpidament i altres doncs, potser més lentament, però en qualsevol cas avançant aquesta aplicació, perquè creiem fermament que és avançant tant des del punt de vista de la innovació com de l'aplicació de la regulació que hi haurà una millor adopció, d'acord? Nosaltres sempre diem que la IA serà ètica o no serà, i si no entomem aquest repte, doncs és quan segurament vindran alguns dels problemes, que en alguns casos ja existeixen, però que volem evitar. Albert, m'agradaria que aprofundissis una mica més en aquest model PIO, aquest sistema d'autoavaluació, que es trobaran si entren a oih.cat i veuen aquest model que és, doncs, és completíssim, i què feu des de l'Observatori també per acompanyar a l'hora de fer-lo servir, de fer servir aquesta eina. Sí, gràcies, Arnau, per la primera convidar a tothom a que ens visiti a oih.cat. Veureu quan entreu en aquesta interfície, que doncs, apareix doncs, una sèrie d'informació relacionada amb la verificació, amb els catàlegs d'informació, amb recomanacions, amb recursos que d'alguna manera ens fan avançar en aquesta part que serien els usos ètics de la intel·ligència artificial. El més important que heu de tenir en compte és que, d'entrada, vosaltres podeu fer una preavaluació tant del que serien els sistemes d'intel·ligència artificial que feu servir com de les dades que utilitzen aquests sistemes. Què vol dir aquesta preavaluació? Doncs que, tenint en compte aquest esquema que us explicava inicialment d'usos inacceptables, d'alt risc, de risc limitat i de risc baix, sabreu
on us podeu situar i de quina manera podeu avaluar el sistema, d'acord? Perquè els requisits legals no són els mateixos. Però nosaltres no només ens hem centrat en el que seria la preavaluació basada única i exclusivament amb la IAIAC, sinó que quan fem l'avaluació posem una sèrie d'elements que estan relacionats amb altres legislacions, sigui la llei de protecció de dades, la llei de serveis digitals, altres legislacions que estan molt relacionades pel que fa a l'impacte, al possible impacte dels sistemes d'intel·ligència artificial, per tant, coses que hem de tenir en compte, no? Però en qualsevol cas, per iniciar aquesta verificació, s'ha de fer una preavaluació. També dir-vos que per tal de que tothom tingui més informació, doncs podeu visitar a través d'aquesta interfície, que serien els catàlegs. Què són els catàlegs? Doncs, d'alguna manera, volem mostrar que us podem contextualitzar les coses en termes d'exemples, exemples que estan ordenats segons els principis que fem servir, que són 7 principis i que van des de la transparència, passant per la privacitat i acabant amb la sostenibilitat. I, finalment, tenim catàlegs legals. O sigui, tot el que seria el corpus legal que es fa servir i que s'hauria de tenir en compte i que s'ha de tenir en compte, evidentment, ara per una qüestió de normativa, que s'ha de tenir en compte i que veu moltíssim, s'origina moltíssim el que serien els principis ètics. Per tant, què facilita la interfície? No tan sols aquesta preavaluació i avaluació, sinó també un major coneixement de tot allò que hi ha al darrere quan nosaltres fem una verificació, i això és molt important. I finalment, per no sortir amb les mans buides, diguéssim, no només amb un major coneixement del que són els principis ètics i els requisits legals, nosaltres, al final, quan vosaltres feu una avaluació, doncs obteniu una sèrie de resultats, uns resultats que us permeten obtenir, primer, una fotografia, diguéssim, la fotografia més global, de si esteu en una situació en la qual hauríeu de fer més coses respecte al tema legal i al tema dels principis, però també qüestions que estan molt relacionades amb la matriu de riscos, que se'n diu, amb aquesta idea de que hi ha algunes qüestions que si nosaltres no hem fet res, doncs poden donar lloc a un risc, no? I per tant, no ens hauríem de preocupar i aquests riscos poden ser doncs, més baixos o més alts, no? Llavors nosaltres això us ho situem en una matriu. I finalment, hi ha un element que és fonamental, que és el, diguéssim, no és la lletra petita, però gairebé, que són els punts de millora. O sigui, quan vosaltres feu una avaluació, nosaltres us diem, molt bé, vosaltres heu contestat d'aquesta manera, tingueu en compte que heu de millorar amb tot això i no tan sols en base a allò que ens heu dit que no feu, sinó en base també a aquests riscos que us comentem que existeixen associats amb els principis i especialment amb la legislació. Per tant, diguéssim que són uns deures, però uns deures on hi ha un rànquing clar d'on no hauria de posar l'èmfasi primer, tant des del punt de vista de coneixement, però sobretot d'avenç per ser doncs, bueno, el més competitiu possible i encara més el més respectuós pel que fa als principis i els drets, d'acord? Per tant, us encoratgem a que aneu a la nostra interfície, oiec.cat, i en el moment que tingueu alguna pregunta, algun comentari, o vulgueu que us acompanyem o que feu una sessió específica per al vostre sistema o els vostres dubtes, doncs, evidentment, també ho podem fer i us acompanyarem, d'acord? Gràcies, Albert. Fer les coses bé amb intel·ligència artificial, tenint en compte tot això que ara exposava l'Albert, no hauria de ser incompatible amb fomentar doncs, que les organitzacions públiques i privades adoptin aquesta tecnologia, adoptin la intel·ligència artificial i innovin. Llavors, aquí llenço pregunta cap a tu, Marco. Com ho fem perquè, especialment en aquells sectors estratègics, s'aposti per solucions innovadores amb intel·ligència artificial i fent-ho bé? Gràcies, Arnau. Nosaltres, a veure, i també fem un recap. Nosaltres ara estem parlant dintre de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial. Nosaltres, com SIDAI, la nostra missió és, sobretot, accelerar l'adopció de la IA per a l'ecosistema empresarial. I això vol dir, sobretot, d'eines que estiguin ben fetes, que tinguin una visió ètica de com es fan les coses, que estigui d'acord als valors que compartim amb l'estratègia catalana i com s'han desenvolupat aquest tipus d'eines i com ho fem nosaltres des del SIDAI és sobretot intentant captar reptes per part del nostre territori. Cada any desenvolupem projectes de l'impacte. Us podria esmentar algun d'ells. Per exemple, fa poc van presentar, bueno, abans de l'estiu, van presentar
un projecte que vam desenvolupar amb 3CAT, bàsicament vam demanar, vam plantejar un repte on necessitaven suport amb eines d'IA per fer resum automàtic de notícies, o sigui, poder agafar una notícia en vídeo que surt a la tele i poder resumir aquest vídeo amb eines d'IA generativa, o sigui, tant el vídeo com el text quedessi resumit en un minut, en 30 segons, depenent de les paràmetres que volguessin des de 3CAT. Ho vam treballar conjuntament amb ells, vam identificar també, i això també perquè tingueu una miqueta el feeling de que moltes vegades aquests projectes d'intel·ligència artificial necessiten molta personalització i encara no són eines que són plug and play en molt sentit. Nosaltres vam començar en aquest projecte intentant fer resum automàtic de notícies perquè era d'interès per a 3CAT, però vam veure en el desenvolupament d'aquest projecte que el resum de notícies no donava bon resultat perquè les notícies ja eren força resumides, doncs el resultat deixaven coses fora molt importants. Doncs què vam fer? Vam fer una reestructuració del projecte, vam parlar amb més gent dintre de 3CAT i per això també la importància de que quan fem projectes d'intel·ligència artificial el coneixement de domini, o sigui, l'expert on s'aplicarà la IA sigui part del procés, va fer que el nostre projecte fos interessant, perquè ho vam modificar, vam començar a fer resum automàtic d'entrevistes i finalment vam trobar que les entrevistes de 45 minuts, una hora, que fèiem un resum d'un minut, dos minuts, les servia als editors per després desenvolupar un resum que es penjava a la web. Això ni molt menys estava a prop de que fos un resum que pogués sortir a la televisió perquè la nostra eina sí que donava molt bon resultat i el resum era molt bo, però igual es veien tal quan una persona parlava entre un paràgraf i un altre, les frases, etc. Estava molt bé aconseguit el projecte, però no per fer-lo públic, el resultat. Doncs, bueno, vam arribar a identificar com dintre del 3CAT podíem fer servir aquest tipus d'eines per reduir temps als editors al moment de revisar aquestes entrevistes i també penjar-les com a resum als seus web. Doncs, moltes vegades, el que estem desenvolupant aquí a Catalunya va en aquesta línia, en poder fer prediccions que estalvien costos, que facin reduir, per exemple, consum energètic. També hem fet projectes amb fàbriques que desenvolupen embotits i com el procés de secat d'aquests embotits amb eines d'intel·ligència artificial pot ser no tan famoses com és la IA generativa, sinó més d'analítica de dades. Podem arribar a fer prediccions de quina temperatura s'ha de posar a dintre, amb quin grau d'humitat, etc., per arribar a un assecat més ràpid que també permetrà vendre més ràpid. Doncs tot aquest tipus de projectes, des del SIDAI els impulsem, anem captant reptes de territori amb l'objectiu, sobretot, d'explicar, com ara us he explicat molt ràpidament, dos petits projectes, perquè la comunitat pugui anar a la web del SIDAI, buscar el projecte de 3CAT i descarregar i fer una comparativa dels diferents models que hem fet servir. Tot aquest coneixement, el que volem nosaltres és que sigui vostre, que podeu aplicar-ho, que les empreses puguin mirar què s'està fent, com ho estem fent i divulgar aquest coneixement des del que estem desenvolupant el SIDAI. Tenim molts projectes, aquest any estem desenvolupant 6, el proper any hauríem de presentar aquest 6. Podria esmentar un altre que hem fet amb Bicim Barcelona, també per fer predicció de com es gastaven les bateries de les bicicletes elèctriques de la ciutat i també com es movien els ciutadans amb l'ús d'aquestes bicicletes. Vam desenvolupar un espai de dades, això és una tecnologia o un terme que pot ser no és tan comú de parlar, no, més enllà de l'àmbit tecnològic i empresarial on ens movem nosaltres, però bàsicament, perquè es feu una idea, un espai de dades és bàsicament un lloc on entitats poden posar a disposició de la comunitat diferents dades que estan encriptades, que tenen una seguretat molt alta, o sigui que una entitat pot venir a desenvolupar algoritmes d'IA, fer entrenament, perquè molt d'aquest desenvolupament necessiten fer entrenament amb moltes dades, destallar aquest entrenament dintre d'aquest espai de dades i després sortir amb un algoritme que dona certa predicció sense la necessitat d'accedir a una empresa externa a unes dades confidencials que podrien ser de l'àmbit de la mobilitat. Però això es pot aplicar a l'àmbit de la salut, es pot aplicar a molt altres sectors. De fet, nosaltres estem treballant
en desenvolupar espais de dades en més d'un sector estratègic. Doncs això és una tecnologia que permetrà donar una capa de seguretat a aquestes dades que es mantinguin de manera confidencial, però també incentivar la innovació, incentivar l'ús i l'accés a aquestes dades per part del nostre ecosistema, perquè moltes vegades les empreses el que no tenim són accés a les dades. I moltes d'aquestes dades estan en administració pública, estan en llocs que s'han de mantenir sense que entitats privades puguin entrar, això ho sabem i es mantindrà, però la possibilitat de poder testejar models a través d'aquest espai de dades és una metodologia que ens està servint força bé per continuar el nostre desenvolupament. Doncs aquí un exemple de com ho fem. Fantàstic, Marco, moltes gràcies. Aquí també m'agradaria llançar-li pregunta a la Bàrbara des de la perspectiva de la comunitat de la Digital Catalonia Alliance que coordines. Com ho feu per connectar aquesta demanda que es pugui detectar de les diverses organitzacions públiques i privades a Catalunya amb aquella gent, amb aquelles organitzacions que tenen capacitat de desenvolupar solucions amb intel·ligència artificial? Molt bé. Doncs mira, a diferència del CIDAI, que el CIDAI, el que ens acaba d'explicar el Marco, el que fem nosaltres és bastant semblant, al final és promoure el sector privat, el sector empresarial de la intel·ligència artificial, dinamitzar-lo i promoure aquesta col·laboració entre les empreses. La diferència és que nosaltres representem més aquest sector startup, no? Aquest sector PYME, amb el qual col·laborem moltes vegades conjuntament, no? Però ell té un sector d'empreses potser més grans i nosaltres són empreses més petites i més, bueno, emergents. Sí, bàsicament això, emergents, startups i PYMEs. En aquest sentit, com bé comentàveu, no? Un dels objectius és promoure aquesta innovació, promoure aquesta compatibilitat tant de les empreses de la comunitat com la innovació del sector en general, no? Ajudar-lo a digitalitzar a través de la intel·ligència artificial. I tenim diferents recursos i diferents activitats que organitzem. Una d'elles és el matchmaking, que com molts de vosaltres coneixereu, és aquesta activitat que el que intenta és connectar, no?, la demanda, la necessitat, amb l'oferta i les solucions que les empreses d'IA poden oferir. I en aquest sentit, agafem un sector en concret, un sector d'activitat concret, com pot ser l'agroalimentari, el sector de la salut, el sector industrial. Detectem empreses que tenen voluntat d'innovar, que saben que tenen, bueno, la possibilitat d'accedir a aquesta tecnologia, intentem descriure aquests reptes que tenen, no? Descriure aquests reptes, que el podem descriure bé, que per part de les empreses d'intel·ligència artificial es puguin entendre i des d'aquí puguin desenvolupar tant de manera individual com a empresa si té la solució o de manera col·laborativa amb altres empreses del sector, puguin desenvolupar una solució a mida per abordar aquest tipus de repte. Exemples de matchmaking, no? per ser més pràctics i tenir il·lustrat un exemple. Per exemple, en el sector agroalimentari vam abordar un repte d'una empresa que ens deia que tenia problemàtiques amb la detecció de plagues en els seus cultius. És a dir, que dia en aquell moment la detecció de cultius ho feien de manera visual, no?, personal. Els mateixos treballadors que coneixien les plagues, doncs, poden detectar ràpidament quina és la malaltia o la plaga que està atacant en aquell moment a la planta i poden abordar la problemàtica amb les solucions que tinguin. Però ens deien que el problema existia quan la plaga era una mica diferent o no la coneixien, no? No era una plaga comú, no era una malaltia comú, potser venia de fora i no l'havien vist mai. Llavors, no la detectaven a temps i podia ser un desastre per la collita en aquell any. Llavors, el que es va crear és una eina per visió per computador que a través de fotografies, quan hi hagués una anomalia a la planta, poguessin fer aquesta imatge i passar-la a un banc d'informació on estan totes explicades les plagues que hi poden haver a nivell de cultiu, a nivell de tot el món, i llavors ells puguin ràpidament abordar aquesta problemàtica, no? Que tots els treballadors puguin, a través del mòbil, d'una imatge, doncs, accedir a aquesta informació i en cas que hi hagi una plaga, doncs, poder-hi assistir de manera ràpida i no tenir que, bueno, esperar el desastre, no? Aquesta va ser una de les solucions que crec que és bastant, bastant exemplar. Després, un altre exemple que vam fer en el cas, per exemple, del sector de la salut. Ens parlàvem amb un hospital que ens deia que, bueno, trobàvem moltes problemàtiques amb les diferents medicaments que se'ls podien donar a diferents pacients, no? Pacients que tenen tractaments amb un cardiòleg, que també tenen tractament amb un psicòleg, amb un
amb el que fos, amb qualsevol tipus de línia mèdica. Llavors, hi havia problemàtiques en què a vegades no es xerrava, tot i que hi ha un sistema de salut, però a vegades no es parlava bé, que no es comunicava bé aquesta, aquests medicaments, o sigui, que hi havia contraindicacions i que volien un sistema que sol, que sapigués que els diferents medicaments no podien, bueno, no es podien receptar, no?, de manera conjunta. I es va fer un sistema on tant l'usuari com el que és el metge pogués detectar de manera ràpida, doncs, que hi havia un medicament que no anava, no?, amb el medicament que s'havia recomanat. I són solucions molt senzilles que el dia a dia del metge i el dia a dia del pacient, doncs, poden solucionar molts problemes, no?, molts futurs problemes. Un altre exemple, aquest és a nivell de diferents sectors. Després treballem molt l'administració pública amb una activitat que li diem el challenge, no? I llavors, aquí és quan intentem que també les empreses treballin de manera col·laborativa per abordar problemes que al final són de tots, són problemes públics que ens donen els diferents organismes de l'administració pública. Vam treballar, per exemple, l'any passat no l'altre, amb els Mossos d'Esquadra, i un dels reptes que ens donaven era: ostres, volem intentar predir i reduir l'accidentabilitat a les carreteres, no? O sigui, bueno, sé que, tot i que saben, coneixen amb la informació, doncs, que els dies que hi ha més trànsit, no?, pot haver més accidentalitat, bueno, volen una eina que els pugui ajudar a predir en quins punts de les carreteres, a quins punts de les autopistes, doncs, podem intentar predir aquests accidents, no?, de manera que bueno, que puguin accedir i els agents i puguin reduir aquests accidents, no? Llavors, què es va fer? Es va fer una eina que el que feia és, amb informació meteorològica, amb informació de comportament de les principals carreteres catalanes, segons agendes, segons calendaris, es pogués això predir quin és el volum de trànsit que hi hauria a les carreteres, i d'aquesta manera predir: ostres, doncs, si plourà, és possible que les carreteres en aquest sentit hi hagi molt més volum, si hi ha aquesta sortida de vacances i hi ha passat aquest accident o hi ha aquestes obres, doncs, hi haurà aquests nuclis on hi haurà hotspots a nivell de trànsit, i llavors podem, no?, d'alguna manera assistir també els Mossos i la Guàrdia Urbana per poder bueno, vigilar i aportar recursos perquè hi hagi menys accident. Això és algun dels exemples, no?, que intentem treballar. Després hi ha jornades de difusió tecnològica que, com sabeu, en aquesta tecnologia, amb lo nova que és i amb la pedagogia que cal fer, és una de les coses que també fem amb les empreses, és anar a diferents espais on es tracten temàtiques concretes amb sectors concrets, intentar, doncs, explicar, com us estic explicant jo ara, casos concrets de projectes perquè altres empreses, inclús la ciutadania de peu, pugui entendre, no?, aviam, què s'està fent amb aquesta tecnologia, què s'està abordant amb aquest sector, quines solucions tenim a l'abast i com evoluciona, perquè evoluciona rapidíssim, no?, però amb casos pràctics, doncs, poder fer, no?, aquesta difusió tecnològica, disseminació tecnològica, on això, no?, que tots estiguin més informats del que passa a nivell d'intel·ligència artificial. Moltes gràcies, Bàrbara, també per aquests exemples il·lustratius que ajuden també a entendre tot el que fem. Podria aquí posar tot un reguitzell d'enllaços, però acabaré abans dient-vos que tot això ho podeu trobar a catalonia.ai, així tal qual. Aquesta és una URL que podeu accedir i veure tot el que fem des de l'estratègia. Aquí això també ara m'agradaria connectar-ho amb la qüestió del talent. Txell, aquí va per tu, eh? Tot això que estava explicant ara la Bàrbara i que han comentat abans també el Marco i l'Albert, tot això requereix gent molt preparada, gent molt bona, i aquí a casa nostra tenim capacitat per generar aquest talent de qualitat. Per què? Què explica que tinguem aquesta capacitat? Bé. Molt bé, és una gran pregunta. De fet, una mica les xifres que comentava l'Arnau al principi són una conseqüència, no?, de l'activitat que ja fa molt de temps que es treballa, no?, entorn a la IA. Penseu que ja el 85, el 1985, Catalunya ja tenia el seu primer centre de recerca en intel·ligència artificial de la mà del professor Ramon López de Mantas, i això va marcar un abans i un després, perquè a partir d'aquí els seus deixebles són els que han anat fent moure, no?, aquest motor de la IA a nivell de recerca, i els que han promogut els resultats d'aquesta recerca que poguéssim arribar de forma fàcil a l'ecosistema. Per tant, no ha estat una cosa d'ahir per avui, no?, i les xifres així ho indiquen. Actualment,
A Barcelona, Catalunya, hi ha més d'una quarantena de científics reconeguts per la seva excel·lència en recerca en aquest àmbit, reconeguts amb segell europeu. Això no és una xifra menyspreable. Per altra banda, ja en plena pandèmia es va apostar per crear nous graus, noves formacions en IA, i es van obrir dos graus al mateix temps, va ser un esforç i realment una inversió molt important a nivell de país. Tenim un grau d'intel·ligència artificial de la mà de la UPC i un altre de la mà de la Universitat Autònoma, els dos molt complementaris. Això vol dir que aproximadament podem donar lloc a uns 600, entre 600 i 800 professionals especialistes en aquest àmbit quan acaben el grau. Si tot això hi sumem a nivell de formacions, totes les formacions complementàries en format de microcredencials, en format de formacions no regulades, de la mà del CIDAI, i en aquest cas de la mà de la DCA i de la mà d'altres agents de l'ecosistema, com és Barcelona Activa, per exemple, doncs realment fa que Barcelona sigui un punt molt important, no?, en el que són tota la part formativa i tota la part de capacitació de les TIC i més concretament de la intel·ligència artificial. La recerca en aquest sentit, i quan parlem de projectes i quan parlem doncs, de proves de concepte, bé, amb entitats grans, usuàries finals, com comentava Marc Orellana, com és el cas de 3CAT, o bé ja, no?, amb empreses més petites però intensives, no?, en IA, en recerca d'IA, totes elles han de veure del mateix punt, han de veure, o d'alguna manera s'han d'alimentar d'aquesta recerca. Per tant, és molt important que hi hagi aquesta recerca, que sigui excel·lent, que es porti a terme sota un paraigua ètic, no?, perquè quan arribi, no?, per ser validada en entorns més de mercat, realment tinguem al final unes solucions competitives, no?, i que contribueixin a l'increment d'aquest PIB al país, com bé deia l'Arnau. Tot això es fa de la mà d'investigadors i es fa de la mà de talent. És a dir, l'aposta de l'eix de recerca i talent dins l'estratègia no té aquest nom perquè sí, sinó perquè creiem, per un cantó creiem, en la importància de l'excel·lència científica i en la projecció d'aquesta, i per altra banda creiem, no?, i necessita, aquesta recerca necessita ser alimentada. Com s'alimenta? S'alimenta de la mà del talent, de talent jove, donar-los la possibilitat, no?, d'especialitzar-se i de tenir un futur en aquesta via, i el talent més sènior, no?, posar-los fàcil perquè es puguin projectar, no?, i perquè es puguin quedar aquí, bé, continuant alimentant aquesta recerca en els grups, com també traslladant-la a les empreses. I, en aquest sentit, especialitzar i fer més competitives les startups de la mà de la DCA perquè hi hagi massa crítica, i o bé també aportant solucions i noves línies de negoci a empreses usuàries finals de la mà del CIDAI. És un punt molt, molt important. Actualment també, tant a nivell de graus com a nivell de formacions no reglades, no?, n'hi ha un reguitzell, però també hem fet una aposta molt important en el marc del que és el finançament públic competitiu europeu. Hi ha una línia que es dedica a finançar programes per atraure i retenir talent. Doncs bé, a través d'aquest eix, de la mà de l'estratègia, actualment Catalunya té dos programes centrats en poder atraure estudiants de postdoc joves que vulguin fer recerca durant 3 anys aquí a les institucions, un programa directament vinculat a l'estratègia i un altre més vinculat al FESIC, però amb dues institucions tenim l'objectiu de poder atraure més d'una cinquantena de postdocs experts en IA, que es diu Ràpid, per poder treballar aquí a Catalunya i donar-nos la possibilitat de poder estar entre 3 i 6 mesos a diferents empreses d'aquí del sector i d'aquí del territori, amb l'objectiu final que aquesta gent s'acabi quedant. Bé, per la qualitat a nivell de sou i a nivell de vida, com també per la factibilitat, no?, de poder d'alguna manera evolucionar la seva carrera professional aquí, en l'àmbit científic i en l'àmbit també empresarial. I creiem que això és un punt molt important i això a la vegada fa que empreses grans com Amazon, Google, vegin Catalunya com un punt
molt important on poder establir els seus centres de recerca. I això sí que és el, tot plegat, tota la suma, és el que realment genera riquesa al país. No, només deixeu-me fer un parèntesi. Estem veient totes les preguntes que plantegeu aquí en l'espai dedicat a preguntes. Algunes ja les responem així directament per escrit i d'altres que requereixen potser una resposta més parlada les recollirem al final de la sessió i donarem resposta així en directe. Txell, moltes gràcies. Aquí volia tornar la pilota una mica a la Bàrbara, perquè tu, Bàrbara, estàs en contacte permanent, sobretot amb organitzacions potser més petites, a empreses, a gent que desenvolupa solucions amb intel·ligència artificial. Aquí, efectivament, tenim, com explicava la Txell, molta capacitat de generar talent molt bo. Però què t'expliquen a tu les organitzacions amb què treballen? És fàcil fidelitzar aquest talent? Com ho fem perquè no se'ns en vagi? Que és el que em diuen, no?, envers això. Exacte, doncs aquí tenim l'altra cara de la moneda, perquè al final, bueno, com bé dius, no?, un dels objectius nostres és intentar, doncs, cuidar aquest sector i veure què els hi passa, tant ajudar-los a ser més competitius i crear oportunitats de negoci, com abans us explicava, com intentar veure quina problemàtica tenen, no?, i ajudar-los a reduir aquests pain points que es diuen, no?, amb qualsevol tipus de formacions, activitats o recursos que els hi podem abordar. Bé, doncs, una de les problemàtiques més importants que es troben aquestes empreses és la capacitat de poder retenir aquest talent a les seves empreses. Si bé, per una banda, com deia la Txell, tenim molt talent molt bo i algun també se'n va fora, que anar-se'n a fora també és algo bo, no?, perquè l'altre dia ho comentàvem, talent que se'n va a l'estranger, aprèn d'altres ecosistemes, d'ecosistemes internacionals i després torna i aquí és on nosaltres ens podem aprofitar. Però bueno, en aquest moment en què estem ara mateix, les empreses, si fa 2 anys es trobaven amb la dificultat que el talent veien que no n'hi havia prou d'especialitzat, a dia d'avui, com explicava la Txell, sí, hi ha molts recursos on hi ha molta gent que s'hi pot formar en aquest camp i tenim molt, molt, molt de talent a Catalunya, però a les empreses mitjanes i petites, sobretot startups que acaben de començar, els costa molt poder-los consolidar en la seva empresa, poder crear un equip sòlid amb aquest talent, sobretot més jove, no?, que té altres aspiracions, que potser veuen altres empreses grans que estan aquí a Catalunya, que estan invertint, tipus Google, tipus Amazon, tipus NTT Data, doncs que ofereixen condicions molt més competitives. I clar, llavors els hi crea una problemàtica molt gran realment, no? Perquè tenir una persona que pots formar durant un any i mig i després se'ls hi en va, un equip de 5 persones, pues, fa molt mal, no? Què fem des de la DCA, no?, per poder intentar reduir aquest impacte negatiu que estan creant? Si bé treballem molt de la mà amb AIRA, podent-los lligar amb aquest tipus d'ajudes, no?, per poder contractar tant personal postdoc o personal en pràctiques, a tota aquesta programació que des de l'administració pública, ajuts que ens estan oferint perquè les empreses puguin resoldre aquest problema, també intentem, doncs, formar-los el màxim que puguem en aquest camp, de veure quines són les pautes i pràctiques i bones pràctiques que agafen els equips consolidats de recursos humans en l'àmbit tecnològic perquè aquests equips s'hi vulguin quedar. I aquí, bueno, podríem obrir un debat gegant, no?, de quines són aquestes pràctiques, però bueno, al final, des de la DCA el que fem, per exemple, ara tenim una jornada anual on vindran especialistes en recursos humans i ens en parlaran d'això, doncs és poder compartir aquest valor de coneixement en gestió de recursos humans perquè ells puguin adoptar aquest tipus de pràctiques, no? I a més, tots aquests recursos que compartim amb les altres verticals. Gràcies, Bàrbara. Aquí m'agradaria fer extensiva la pregunta a la resta de ponents, eh? Si algú vol afegir algun comentari sobre aquest gran tema, no?, com ho fem per fidelitzar aquest talent que tenim capacitat de generar aquí a casa. Aquí voldria comentar que és molt important partir a nivell de cantera, no? I dir, així com en el seu moment feia el Barça. I amb la DCA, no?, i amb AIRA, amb tota aquesta política de talent,
el que estem fent és agafar talent jove, tecnòlegs o que tenen com a mínim el mindset més, més tecnòlic i que estan fent algunes carreres així una mica més tecnològiques, poder-los formar per donar-los aquests skills, no? Més soft, que diuen, és a dir, que tinguin capacitats d'empatia, capacitats emprenedores, no? I que d'alguna manera es puguin convertir en perfils més versàtils, que al final, quan parlem amb recursos humans a les grans empreses, són els perfils que necessiten, programadors amb grans capacitats a nivell de comunicació, i a la vegada el que fem a través d'un programa de foment d'aquesta capacitat emprenedora, el que fem és posar-nos en contacte amb investigadors i amb tecnologies dels diferents grups de recerca, tecnologies que han estat treballades o testejades mínimament, per d'alguna manera empoderar-los, posar-los aquesta tecnologia al seu costat i, entre tots, veure si hi ha capacitat per moure tot allò cap a mercat. D'alguna manera estàs formant futurs especialistes en aquest àmbit, a la vegada que també estàs mirant de generar nous negocis aquí al territori i estàs empoderant aquest talent, no? Perquè en un futur puguin fer servir aquestes eines per generar ells tots aquests nous productes o perquè siguin ells d'alguna manera els que aportin a tot aquest negoci. I bueno, creiem que és important i creiem a la vegada pues, que poder posar l'accent, no? O poder tenir en compte, no? Aquest talent jove dins de l'estratègia és un punt important. Molt bé. Algú més vol afegir alguna cosa? No, Albert, sí. Oli, jo molt ràpidament dic que, bueno, en primer lloc, que hi ha molt talent aquí, i això és evident, i ho podeu copsar pràcticament cada dia si esteu en relació amb alguns d'aquests actors de l'estratègia, i especialment no tan sols en l'àmbit acadèmic, sinó també en l'àmbit més dels startups i o dels startuperos. I dir-vos que, bueno, jo crec que també hem de fomentar que aquesta cantera que hi ha doncs, pugui marxar i tornar, perquè és molt important, jo crec, que aquesta circulació de talent en termes d'idees, de poder aprendre de diferents persones arreu del món i tenir aquesta capacitat d'atracció, no? De poder fer que aquest talent retorni encara més preparat per tal de fomentar un ecosistema que, sense cap mena de dubte, quan hi ha més circulació, circulació que sigui, evidentment, ben dotada, ben capacitada, ben pagada, doncs serà sempre molt millor, eh? Però jo estic que, especialment des de l'àmbit acadèmic, sempre estem molt a favor d'aquesta circulació d'idees i això comporta, evidentment, doncs, circular arreu del món. I ara mateix em sembla que segur que l'Arnau us pot explicar millor, la Meritxell, la Bàrbara, que estan segurament molt, molt fixades en aquest element, però segurament us podran dir que hi ha moltíssima gent d'aquí arreu del món i doncs això també és una gran cosa per l'estratègia perquè ens permet conèixer coses que estan passant que sembla que siguin molt distants però que estan passant aquí al costat de casa nostra perquè justament el talent és català, o sigui que això és una molt bona cosa. Jo, si em permetes afegir, Arnau, nosaltres veiem això que comença també l'Albert i hem portat més d'alguna vegada algun ponent a fer alguna masterclass català de persones que estan a l'MIT o als Estats Units en grans empreses. Aprofito per fer també una manca comercial el 9 i 10 d'octubre. Si esteu interessats en conèixer molt més què s'està fent en l'àmbit de l'IA, celebrem el nostre 10è aniversari de l'IA en Big Data Congress. Aquí tindrem molt talent, els dos dies, dos sessions, dos dies on parlem d'IA, casos d'aplicació, IA generativa, cap a on anem. Tenim algunes ponències força interessants i us convido a que podeu assistir, si heu de registrar, us deixarem aquí l'enllaç. Sí que és presencial, després podeu veure les imatges gravades, però bueno, estem incentivant la presencialitat. I respecte al talent, clar, nosaltres veiem que hi ha molt talent que s'ha anat, però ja també identifiquem talent que està tornant, que hi ha cada vegada més entitats que estan fent apostes grans a Catalunya per crear llocs on es fa recerca també des del nostre territori. Podem destacar, per exemple, el cas de Microsoft, que ha desenvolupat
un pol aquí a Catalunya on fan recerca en IA de user experience. Tenim el cas d'altres entitats que s'estan també venint cap al nostre territori i veiem també quan hem portat, per exemple, el Francisco Cantón de Facebook, que estava als Estats Units, que està mirant com tornar i bueno, crec que ho ha aconseguit. Doncs hi ha molt talent que la terra sempre tira i van, es formen, continuen desenvolupant-se més i tornen al nostre territori. Doncs estem contents per això. Moltes gràcies, Marco, i tots els altres per fer-hi apunts. Aquí ara m'agradaria saltar una mica ja d'eix i passar a parlar d'infraestructures i dades. Aquí val molt la pena remarcar, i també una mica en la línia del que explicàvem, eh? Aquí, com és que tenim aquesta capacitat de generar talent i de treure'n també, doncs aquí, per destacar alguna infraestructura grossa que tenim, aquí tenim molt la sort de tenir el Barcelona Supercomputing Center aquí a Barcelona. És un dels superordinadors més potents d'Europa, i no només és com a ordinador molt potent, sinó tot el que hi ha darrere. Hi ha uns equips de recerca boníssims, hi ha tota una gent que es dedica a promoure la innovació, doncs a captar també idees que puguin doncs ajuntar tot allò que s'investiga, aquelles bones idees que surten de la recerca, transformar-les en idees viables de negoci. I nosaltres, dins de l'estratègia Catalonia.ai, tenim la sort de treballar col·laborant amb el Barcelona Supercomputing Center en aquest projecte que potser alguns de vosaltres n'heu sentit a parlar, que és el projecte AINA, que bàsicament l'objectiu que té aquest projecte és donar tota una sèrie de recursos informàtics i lingüístics perquè sigui més fàcil desenvolupar solucions amb intel·ligència artificial en català. Llavors, aquí, doncs, a través d'aquest projecte, doncs, això estem parlant, doncs, de conjunts de dades, de models de llenguatge, de traductors, i aquí hi ha hagut molt la col·laboració amb tota la societat civil i amb institucions i amb empreses privades que han anat aportant molta dada, perquè aquí tenim la sort, doncs, de ser, doncs, a Catalunya, de fer moltes coses en línia des de fa una pila d'anys. Doncs el domini.cat, com sabeu, va ser dels pioners, i hi ha molt contingut informatitzat, i això ha facilitat molt les coses, a part que tenim, doncs molt accés a continguts audiovisuals a través de 3CAT i d'altres, fins i tot a corporacions locals o mitjans de comunicació locals, i una pila de fonts de dades, i també persones anònimes que voluntàriament han donat la seva veu i han validat veus que s'havien donat, buscant també totes les variants dialectals possibles i de gènere i d'edat i de tot com més divers possible. Va, tot aquest rotllo sobre el projecte AINA era una mica per mirar de posar en valor, i aquí m'agradaria llançar-te tu pregunta, Albert Sabater, primer, per què és important aquesta poder comptar amb una infraestructura i aquesta manera de treballar del Barcelona Supercomputing Center aquí. Doncs la manera que té el Barcelona Supercomputing Center de generar aquests recursos, perquè és important això des d'una perspectiva ètica i de compliment amb la legalitat, com explicaves al principi. Sí, jo crec que és fonamental tenir una independència d'infraestructura, no? Una certa independència, evidentment tot acaba estant sent interdependent. El que passa que no tenir una infraestructura pròpia, no saber fins a quin punt doncs una sèrie de persones que dissenyen els sistemes a una altra part del món acabaran adoptant unes solucions que siguin contextuals, que siguin molt per nosaltres, diguéssim, per les nostres necessitats, doncs això acaba sent un problema, no? I això és el que generalment veiem amb alguns dels sistemes d'intel·ligència artificial que estan dissenyats, en molts casos sembla que siguin de propòsit general, però les dades que utilitzen no són de propòsit general, són molt contextuals, tenen unes determinades característiques, fins i tot les persones que, no tan sols les persones que els dissenyen, sinó les dades i també les persones que acaben fent el que s'anomena el red teaming, que és una mica com els inspectors d'hisenda d'aquests models, especialment dels resultats, d'acord?
Llavors, nosaltres necessitem aquest tipus d'infraestructura per moltes raons. Una és aquesta d'independència, l'altra és per fer models que siguin més propis, més contextuals, més tenint en compte les qüestions més de les nostres normes i la nostra cultura. I, com es deia anteriorment, per poder atreure talent, perquè hi ha moltíssim talent que sense aquesta infraestructura és impossible que es quedi aquí a casa nostra i, per tant, anirà a altres indrets, no tan sols perquè li puguin pagar un sou que sigui força atractiu, que generalment ho és en l'àmbit tecnològic, sinó perquè no podrà fer coses en una infraestructura que li permet fer realment coses superinteressants, que al final és el que més mou generalment el personal més tecnològic, d'acord? El tecnològic i, o si voleu, el sociotècnic. Llavors, això és fonamental, tenir aquest tipus d'infraestructures, i també m'atreviria a dir que és fonamental des del punt de vista del que seria el cicle de les inversions, d'acord? Un no pot crear un cicle d'inversió en la qual hi hagi un procés cumulatiu sense tenir un tipus d'infraestructura d'aquest tipus. O sigui, és impossible convèncer la gent que seràs capaç de fer un gran model de llenguatge si no tens un superordinador. No pots explicar aquest tipus de coses sense que hi hagi una peça en el taler. Per tant, jo crec que això és fonamental. I des del punt de vista del que suposa, també està claríssim que diversifica moltíssim el tipus de serveis, perquè un centre com el BSC, el Barcelona Supercomputing Center, no només fa una cosa determinada, no només es dedica a crear grans models de llenguatge, que ho fa i ho fa molt bé, i té el que seria el projecte AINA, que ens demostra que és possible fer grans models de llenguatge, encara que d'una altra manera, diferent als que existeixen d'altres indrets del món, sinó que també permet una cosa que és la de donar diferents tipus de serveis. Imagineu que no estem parlant d'un ordinador en el qual la gran majoria de les coses que es fan allà es fan per Catalunya, sinó que es fan per la resta del món. Per tant, això també és fonamental, aquesta connexió que existeix entre una ciutat com Barcelona, entre un país com Catalunya i la resta del món a través d'una infraestructura tan estratègica com és aquesta, no? Per tant, això és clau que estigui aquí, és clau que formi part de l'estratègia d'intel·ligència artificial de Catalunya i, evidentment, també és clau que vertebri una part més que important del que seria la pròpia estratègia, no? Això és fonamental. Per tant, jo crec que hem d'apostar fort i hem d'apostar igualment fort per el que serien totes aquelles coses que l'acompanyen, eh? Perquè són moltes i en definitiva aquí en tenim alguns exemples importantíssims, no? Gràcies, Albert. Aquí també no sé si Marco vols afegir algun comentari. El BSC és membre no. del CIDAI. Jo quina pot ser també que, bueno, que també l'Albert ho ha mencionat molt bé, la importància de tenir aquesta infraestructura aquí al país. Només a vosaltres afegir que també, bueno, en alguna de los estudis que fem, que hem fet més d'un llibre sectorial on ataquem un sector per identificar barreres cap a l'adopció de la IA i hem fet molt de salut, agroalimentari, indústria cultural basada en l'experiència, l'últim que vam fer és d'energia, estem treballant un d'indústria, tot ho podeu descarregar, són disponibles perquè tothom es pugui anar formant més i conèixer més el sector de com estan aplicant aquestes eines d'IA, i de fet trobareu fins i tot projectes que s'han desenvolupat a Catalunya. I aquí, en els nostres llibres blancs, fa molt de temps que vam explicar també que ara mateix estem vivint una efervescència de l'ús d'aquesta tecnologia perquè hem arribat a un punt on hi ha quatre factors claus que han permetre que la IA ara sigui un punt tan, tan calent, podríem dir-ho, una tecnologia tan, tan en boga. Bàsicament perquè els algoritmes són molt bons, perquè poden accedir a moltes dades, tenim moltes dades, estem recollint una quantitat de dades que és exponencial respecte al que podíem captar fa un temps. Tenim infraestructures, tenim capacitat de còmput, o sigui, per desenvolupar aquest Large Language Model que hi ha enrere de ChatGPT, Mistral, altres, se necessiten capacitat de còmput molt gran, i a Catalunya tenim un superordinador que pot treballar en aquesta línia, també com comentava l'Albert, això es fa servir a projectes europeus i per altres tipus de projectes, però tenim aquesta capacitat de còmput molt elevada i el cost d'emmagatzematge d'aquestes dades és molt barat. Doncs, el que estem en aquest món tecnològic de la IA, hem viscut hiverns en els darrers 50 anys, on hem anat passant de que veiem algoritmes que donaven molt bon resultat, però no podíem accedir a algunes dades on no teníem bon resultat i els algoritmes finalment mai es van arribar
portar a terme i hem anat vivint una època que la intel·ligència artificial comença a ser un tòpic on tothom parla, on es inverteix molt en investigació. Les empreses comencen a tenir també un creixement molt important en aquesta línia, però hem vivit també que, com no teníem aquests quatre factors, la IA s'aparcava, la recerca s'abandonava i es deixava de costat. Doncs ara no, ara vivim, ara tenim aquests paràmetres ben establerts. La IA creiem que no és una moda, que és real, i de fet alguna pregunta també que estàvem fent des de l'audiència respecte a si parlem de només de IA o també de les dades. Nosaltres fem sempre aquesta separació. La tecnologia de les dades no tot és intel·ligència artificial, hi ha molta analítica i veiem que hi ha molts resultats bons amb l'ús de tecnologies basades en les dades que les empreses poden fer servir sense la necessitat d'entrar en l'àmbit de la IA. Doncs, tornant una miqueta a la pregunta, el que Catalunya tingui aquest superordinador és molt bo per tot el nostre territori. Fantàstic. Marc Cotxell, no sé si vols comentar-hi alguna cosa. Bé, tant l'Albert com el Marc ho han dit molt clarament en aquest sentit. És a dir, el talent no ve si no té, no, el material que necessita, les eines que necessiten per poder desenvolupar bé la seva recerca, no? I el mateix passa amb les empreses, no? Per tant, tenir la infraestructura aquí permet realment, no, assegurar que aquesta gent poden fer bé la seva feina. Destacar que el BSC és un dels supercomputadors més importants a nivell europeu, el qual això enforteix encara molt més, no, la marca IA a Catalunya, no? I dona sentit, no, a tot aquest ecosistema que s'ha mogut al voltant. Dels últims anys, si no hi hagués hagut la capacitat aquesta de còmput, no s'haurien pogut desenvolupar, no, ni ChatGPTs, ni totes aquestes noves aproximacions, no, de models no supervisats que estan alimentats amb quantitats ingents de dades. Per tant, el software va acompanyat de la màquina. Una cosa no pot ser sense l'altra i és important. Gràcies, Txell. Em quedo amb tu per abordar una mica més específicament la capacitat de recerca del país. Aquí m'agradaria posar en valor que aquest estiu, a principis de juliol, vau presentar la unitat ELIS aquí a Barcelona. Crec que val la pena que puguis explicar què és això d'ELIS i per què és tan important que en tinguem aquí una unitat. Bé, com comentava l'Albert i la Bàrbara, no? També en el seu moment, tot el que és la fuga de talent va ser un punt d'inflexió pels investigadors a Europa el 2017. El 2017, l'èxode de talent excel·lent a IA a Estats Units, a Canadà, va ser un fet. Qualsevol lloc on anaves de recerca en IA podies parlar català perquè molts estaven allà. Llavors, Europa va aixecar les alarmes, però no va ser el govern europeu qui va aixecar les alarmes. Els mateixos investigadors van veure que això no, que Europa estava deixant escapar un tren molt important. La IA és la nova revolució industrial i Europa no es podia quedar enrere. Doncs els mateixos investigadors van crear un mecanisme, d'alguna manera, que d'alguna manera pogués parlar amb el govern per tal que poguessin veure la importància de la IA, la importància de poder promoure la recerca i poder promoure tots aquests ecosistemes a Europa i com això impactava directament, no, en els PIBs dels països, com hem vist, val? A partir d'aquí es va crear una aliança batejada en el nom d'ELIS, que són els European Laboratories for Learning and Intelligent Systems. És una aliança que pretén ser un paraigües que engloba els diferents laboratoris europeus intensius en recerca en intel·ligència artificial i més concretament en tot el que es coneix, no, com a aprenentatge automàtic i les seves derivades. Bé, per què va ser important, doncs, l'acte inaugural d'ELIS a Barcelona? Doncs perquè Barcelona, com hem dit, té una capacitat científica objectiva, d'acord? I això queda molt bé dir-ho, però s'ha de plasmar, no?, d'alguna manera. I què vam fer? Doncs tot aquest paraigua d'ELIS té uns punts reconeguts com a llocs geogràfics europeus
amb excel·lència, amb una aglomeració excel·lent d'aquest grup d'aquests científics investigadors en IA. Doncs Barcelona també va presentar la seva candidatura i es va convertir en un dels 41 punts d'aglomeració d'excel·lència científica en IA. Això no és perquè sí, ja ho hem vist, però per altra banda no és per tenir aquest reconeixement i punt, no. Les empreses que volen posar els seus laboratoris d'innovació en aquest àmbit, un dels indicadors que tenen al seu llistat és aquest territori té una unitat ELIS d'excel·lència, sí o no. Google l'any passat va venir a visitar Barcelona, i va visitar Barcelona i va visitar Milà, i no va visitar altres punts. I un dels motius principals és perquè sabien que a Barcelona hi havia una unitat ELIS on es treballaven diferents disciplines en l'àmbit de la IA que els interessaven. Per tant, al final, tot és, no?, peces de puzzle que juntes donen lloc, no?, a poder tenir i generar aquest impacte. Per tant, és important tenir-les. D'alguna manera, aquesta unitat ELIS a Barcelona, per un cantó, permet reconèixer aquests investigadors que fan una feina científica excel·lent, perquè no només fan recerca, sinó que fan classes. Per tant, com tots, no?, treballen un fotimoll d'hores, no? Això permet també poder tenir més recursos per poder alimentar bé el talent i donar-los una carrera professional, i a la vegada també permet atraure empreses, permet generar-ne de noves i permet el que deia l'Albert, no?, aquest talent que ha anat a fora, doncs poder-lo atraure o, si més no, poder fer-los, poder generar o que siguin aquests ambaixadors, no?, de la recerca que estiguin fent a fora, per poder també generar ponts, no?, i poder també crear infraestructures de la seva mà aquí a Catalunya. Un dels últims exemples ha estat HP, Hewlett Packard, un dels caps de recerca en IA. És una persona que es va formar aquí a Catalunya, va marxar en el seu moment, i ara ell ha estat un dels promotors per la creació d'un laboratori d'intel·ligència artificial d'HP aquí a Catalunya. Per tant, per què ho ha fet? No, perquè, no només perquè és català i d'alguna manera vol facilitar una mica la seva tornada, sinó perquè ha vist que s'han fet una feina molt important que a ell li ha permès defensar una mica aquest argument. Molt bé, gràcies, Txell. Obro una mica la pregunta a la resta de ponents. Que aquí fem molt bona recerca, que tenim talent. Aquí hi ha un gran repte també, no només el tenim nosaltres, sinó en general, com aquestes idees tan bones que surten de la recerca, com ho fem per convertir-les en aplicació real que impactin a la societat i que tinguin, doncs, això, una sortida real, que no es quedin en el món de la recerca. No sé si algú de vosaltres vol aportar-hi alguna resposta aquí, Marco. Sí, bueno, bàsicament jo crec que aquí a Catalunya tenim molts centres tecnològics que es dediquen a això. O sigui, fan transferència de tecnologia des d'una recerca aplicada, podríem dir, estar molt en contacte també amb les universitats. O sigui, jo crec que tenim un ecosistema que, a més de ser molt ric en l'àmbit de la recerca més bàsica, com és tot l'àmbit més universitari, més de talent que també d'alguna manera està dintre d'aire, tenim centres tecnològics de referència que lideren algunes de les iniciatives de les que formem part aquí, que es dediquen a agafar idees, a passar aquesta recerca, fer innovació i portar-les al mercat. O sigui, es diu molt el nostre llenguatge de centres tecnològics que fem un avançar el Technology Readiness Level, que bàsicament és un nivell en el que es troba la tecnologia, des de podríem dir un nivell 0 o un nivell 1, la recerca és més en l'àmbit més acadèmic, fins a un TRL, que és el nou, que és ja una prova de concepte, un prototip en un ambient real. Doncs el centre tecnològic es dediquen a desenvolupar aquestes tecnologies perquè les entitats puguin, des de fer una prova de concepte fins a començar a posar en producció aquestes eines. Doncs la feina de transferència tecnològica, que la universitat també tenen unitats destinades a fer transferència, de fet, al CIDAI, per exemple,
la part del grup que aglutina els recercaires de la Universitat Politècnica de Catalunya estan aglutinats en IDEA i UPC, i el grup d'IDEA i UPC és part del CIDAI. També dintre del CIDAI estan els centres tecnològics com Eurecat, que coordina la iniciativa, tenim Fundació IDOSCAT, que coordina la DCAIA, tenim el CVC, que coordina AIRA, el Centre de Visió per Computador, tenim el Barcelona Supercomputing Center, que ja han parlat de les infraestructures que tenen. Doncs tenim centres tecnològics molt potents i les entitats cada vegada més, tant públiques com privades, aquí administració pública també ve a tocar a les nostres portes i desenvolupem projectes, fem petites proves de concepte. A vegades busquem finançament també, perquè això també sempre és costa. O sigui, quan parlem d'innovació i de recerca, hem de tenir clar que és una inversió que potser no tindrà un retorn immediat. Doncs hi ha línies de finançament que ens ajuden a sobrepassar aquest risc de la inversió, i des del CIDAI ajudem a anar a buscar algunes proves de conceptes petites amb línies de finançament que també la Generalitat està activament treballant, com pot ser a través d'Acció, en el Digital Innovation Hub for Cat, que és un projecte europeu que bàsicament busca apropar tecnologies digitals avançades, no només la intel·ligència artificial, sinó que també high performance computing, fotònica, robòtica, 3D printing, ciberseguretat, entre altres. Són set tecnologies que, si hi ha una entitat tant pública com privada, hi ha mecanismes per desenvolupar aquestes petites proves de concepte i començar a jugar, entre cometes, per mirar si podem donar resposta a reptes amb aquestes tecnologies digitals avançades. Gràcies, Marc. Algú vol afegir-hi alguna cosa en aquest aspecte? A mi, si em permeteu, m'agradaria comentar que és molt important que tota aquesta recerca no es quedi en un calaix i, per tant, tota la feina que es fa des de centres tecnològics, especialment des d'Eurecat, és superimportant. I en aquest sentit, comentar-vos que la Generalitat, des de ja fa uns anys, el que es va adonar d'això, no? I que necessitem traslladar tota aquesta recerca, no? Per si volem millorar la competitivitat del territori, va generar uns mecanismes de finançament per poder incrementar, no? L'anàlisi de la tecnologia, de tots els grups de recerca i poder ajudar, no? A empènyer més a aquesta tecnologia. Aquí hi ha mecanismes com és la xarxa de transferència d'intel·ligència artificial, que també està vinculada amb les activitats de l'estratègia i que ajuda a complementar aquesta feina ja tan important que es fa a través dels centres tecnològics, amb l'objectiu aquest d'ajudar a les àrees de valorització, a les àrees de transferència de les universitats, a posar més fàcilment i de forma més intensiva en contacte aquesta recerca amb el mercat de la mà d'Eurecat, a través del CIDAI, a través de la DCA i a través d'altres mecanismes. I al final es tracta d'això, no? De generar mecanismes facilitadors i connectors. Molt bé. Aquí, si M'agradaria em ara... permets, Sí, Arnau, sí. abans de passar a una altra pregunta, que, clar, ho ha esmentat molt ràpidament la Txell, però igual em podria donar més informació, perquè des del CVC esteu liderant conjuntament amb IDOSCAT l'AI Accelerator, teniu la xarxa de recerca i desenvolupament de l'àmbit de la IA, doncs si també pots fer una pincelada del que esteu fent en aquest àmbit. Per suposat, i la Bàrbara segur que m'ajudarà a complementar, perquè això és important, Marco, perquè el que dèieu, és a dir, és important que es faci molta recerca molt bona i és molt important que realment arribi a tangibilitzar-se, no? I arribi a generar riquesa. Llavors, el que es fa per això, doncs, hi ha com dues estratègies. Una és la part més pool que s'anomena i al final és intentem posar en contacte aquesta recerca amb empreses per tal de validar nous models de negoci, nous productes, nous serveis, i això ho fem de forma molt intensiva amb les empreses d'Eurecat i més concretament amb els mecanismes que té el CIDAI, amb exemples de projectes com els que ha comentat el Marco en el seu moment. I l'altra estratègia de transferència va més centrada en la part push i que té molt a veure amb la part de talent. I al final és aquesta recerca es podria convertir en una futura empresa, doncs per donar resposta una mica a aquesta pregunta de la mà de la DCA, no? I aquí amb molta feina per part de la DCA, el que s'ha fet sobretot, no? És posar en valor
tot els emprenedors en sèrie, no? Que són els directius de les empreses startups que hi ha al voltant de la DCA, per ajudar, no, a aquest talent a poder d'alguna manera formar-se com a futurs emprenedors i validar tecnologies perquè arribin a mercat en format d'empreses. No sé qui, si Bàrbara i Txell, pot ser un bon moment perquè expliqueu el programa AI Accelerator. No sé si Bàrbara o Txell voleu explicar-ho, que crec que és rellevant. Endavant, sí, faig unes pinzellades. Aquest programa que comentava la Txell, al final és un programa d'acceleració que l'hem promogut des de l'estratègia catalana, aquí tots nosaltres, però bàsicament des de les tecnologies que hi ha disponibles a la xarxa i una mica el talent que hi ha a les universitats, el que es busca és crear aquests grups multidisciplinars, tant en vessant tècnica, en perfils tècnics, com amb un esperit emprenedor, per acompanyar-los durant 6 mesos amb una sèrie de formacions i capacitacions i també mentoratge d'experiències prèvies d'empreses de la DCA, acompanyar-los a això, no? La creació d'iniciatives emprenedores. L'objectiu final és agafar aquest talent que comentàvem, aquestes tecnologies que la Txell ens comentava, posar-les totes juntes, fer allà unes sessions capacitadores en aquest programa d'acceleració i després que aquestes estiguin llestes per sortir a mercat i això, no? I crear més empreses amb les oportunitats que aquesta tecnologia ens aporta. Mega resumit, no sé, Txell, si vols afegir alguna cosa. Val, ja anirem acabant perquè m'agradaria que quedés una mica de temps per poder respondre a preguntes que han anat arribant i que puguin arribar. M'agradaria abordar ja per últim aspectes relacionats amb la governança. Aquí crec que primer val la pena que, potser per il·lustrar-ho una mica, Marco, tu puguis explicar aquí dins del SIDAI qui hi ha, perquè veurem que hi ha entitats de naturalesa bastant diferent que col·laboren per trobar solucions innovadores. Llavors, si ens pots explicar una mica. Sí. Perfecte. El SIDAI és una associació público-privada on el principal impulsor, bàsicament, és la Generalitat de Catalunya a nivell públic i l'Ajuntament de Barcelona. Tenim els 5 centres tecnològics que us vaig esmentar fa una estona, Eurecat, Fundació I2CAT, el Centre de Visió per Computador, Barcelona Supercomputing Center i IDEA-IPC. Tenim 5 empreses grans, multinacionals, com pot ser Microsoft, Entity Data, SDG Group, SAP i Huawei. I amb aquestes 12 entitats fem totes les activitats del SIDAI. Fa un temps vam identificar que hi havia moltes empreses de la demanda de tecnologia, no proveïdors grans, sinó que de la demanda, ni centres tecnològics, que volien apropar-se més al SIDAI i vam desenvolupar una nova estructura de membresia. Aquesta estructura de membresia està pensada sobretot per a empreses que siguin demandant d'aquest tipus de tecnologia i que a través del SIDAI es poden beneficiar de certs serveis, com pot ser que tindran accés a masterclass personalitzades, desenvolupem tallers de reptes amb l'objectiu de desenvolupar roadmap d'analítica avançada d'edat, o sigui, fer un dibuix de quines haurien de ser els propers projectes donat certs reptes que tenen aquestes entitats, la possibilitat també d'aquestes entitats que puguin plantejar reptes, perquè amb el SIDAI anem desenvolupant projectes any tras any, i això també està obert també a l'administració pública, i de fet no només està tancat a l'àmbit privat i a l'àmbit dels nostres membres. De fet, ara, algun projecte que estem desenvolupant aquest any, però que encara no tenim resultat per fer públics a tota la nostra comunitat, estan un relacionat amb el SEM, el Servei d'Emergències Mèdiques. Bàsicament estem treballant per poder fer predicció de trucades que rebran el SEM d'un dia per un altre, fent servir moltes dades internes del SEM com també externes. Estem treballant amb l'Ajuntament per donar suport a serveis socials que van a treballar o s'apropen a gent sense llar, que han de fer certes entrevistes, han de parlar amb ells i aquestes entrevistes poden donar un suport d'una eina que pugui fer una traducció automàtica, per exemple. Són coses que estem treballant i que el territori es pot apropar a nosaltres. Doncs, a nivell de governança, el SIDAI té una capa pública o privada, que és el que està enrere de totes les nostres activitats, o sigui, aquests projectes que us mento són projectes que desenvolupen el nostre centre tecnològic amb els privats, els que tenen capacitat tècnica, i tenim una estructura de membresia on podeu aportar
entitat, i no només a través de la membresia, anem captant sempre reptes de territori i després els nostres socis ho han de valorar i tirem endavant projectes. Arnau, estàs mutillat. Sí, disculpeu, no sé si la resta voleu aportar alguna idea. Crec que val la pena que expliqueu una mica com, des del vostre punt de vista, seria un model de governança idoni per aquest ecosistema d'intel·ligència artificial a Catalunya. Quines peces clau hauria de tenir en compte? Albert, començo per tu. Bé, el tema de la governança és un aspecte que s'ha anat desenvolupant en els últims temps i està prenent noves formes, entre altres coses perquè la governança ha estat molt marcada generalment pel que volen, diguéssim, els que són proveïdors de serveis o, si voleu, els que dissenyen serveis i a la vegada són proveïdors de serveis, no? I això no és una altra cosa que dir les grans tecnològiques. Això és insuficient i, com és insuficient, ha d'entrar-hi especialment l'administració, entre altres coses per protegir el que serien doncs alguns dels agents que conformen la societat, que són molt importants i que és la ciutadania. I amb això no és suficient que només entri l'administració per una mica dirimir i gestionar aquest tipus de governança, sinó que han d'haver-hi mecanismes, han d'haver-hi canals que facin que sigui possible una governança a través d'allò que volen també els ciutadans des del punt de vista de sistemes d'intel·ligència artificial. O sigui, que no siguem bàsicament un laboratori constant a través del qual, doncs, una sèrie de companyies van tastant els seus productes i van dient, doncs ara us ho farem millor i l'administració fa una mica d'arbre. Jo crec que aquesta governança està canviant clarament i demana, especialment des de la ciutadania, però també des de l'acadèmia i des de centres d'investigació i instituts tecnològics, doncs que es faci cas d'allò, aquelles necessitats que són més importants, no? No només aquelles que estan relacionades clarament amb els objectius de desenvolupament sostenible, sinó també amb allò que seria una governança més democràtica, no? Que quins són les persones que acaben participant en la presa de decisions respecte a allò que s'utilitzarà, sigui l'administració o des del punt de vista, si voleu, d'empresa privada, que té a veure, doncs, amb un testeig de les eines d'una manera més controlada, més segura. Per tant, aquesta governança, veureu que en els propers mesos, en els propers anys, farà un tomb, i cada vegada ja ho veiem, perquè hi haurà, doncs, uns elements en certa mesura, de control democràtic que seran més importants. Això no és una qüestió que nosaltres plantegem ni des de l'Observatori, tot i que estem molt a favor, ni des de les mateixes administracions o d'algunes empreses que volen fomentar les bones pràctiques. De fet, és una qüestió que es planteja fins i tot a nivell supranacional per donar resposta, doncs, aquesta concentració de poder d'algunes empreses tecnològiques. I no és una mala cosa, doncs, que existeixi, perquè ja sabeu que quan hi ha sistemes molt monopolístics, doncs tenim menys capacitat de decisió, tenim menys uns productes més cars, uns productes no tan testats i, en general, sortim perdent, no? Per tant, aquest element de la governança és clau i serà més clau encara en els propers anys, tal i com denoten coses com la situació d'X o de Twitter a països com Brasil, o la situació d'alguns sistemes d'intel·ligència artificial que es voldran utilitzar a la Unió Europea, però per qüestions de normativa, doncs hi haurà unes imposicions, sigui per una qüestió de compliment de drets d'autor o sigui per una qüestió de compliments de transparència. Per tant, aquestes no són coses menors i fan falta que siguin ben conegudes per tal d'exercir els nostres drets, que són els drets dels consumidors, però també els drets de les persones, d'acord? Gràcies, Albert. Algú vol afegir algun comentari? A mi m'agradaria comentar en la línia que ha dit l'Albert, perquè realment és molt important i molt interessant tal com ho ha plasmat, no? Quan ha posat l'accent amb la ciutadania. És molt important, hem parlat de formar el talent, però també cal formar el ciutadà, no? Perquè la tecnologia ha de ser feta, no? Amb i pel ciutadà, no? Sempre que diem, no? La tecnologia centrada en l'usuari, no? Doncs centrada en el ciutadà. En aquest sentit, hem d'empoderar, també hem de donar eines al ciutadà. El coneixement de què és la IA, com funciona, per què funciona, que no ho vegin com una caixa negra i, per tant, a partir d'aquí generi tot tipus de suspicàcies, no? Poder també formar el ciutadà és la manera que podem assegurar
que farem les coses bé i que les farem centrades en les necessitats reals, no?, que té el nostre ecosistema. Molt bon punt, Txell. Bàrbara, Marco, voleu afegir alguna cosa? Si no, ja passarem a obrir, a respondre preguntes. Ja s'ha dit tot. Jo crec que també que ho han resumit molt bé els nostres companys. Endavant amb les preguntes. Doncs vinga, a veure, n'hi ha unes quantes que ja heu anat responent vosaltres, jo també he posat alguns enllaços. No hem anat posant enllaços a tot perquè l'eina no ens deixa enviar-vos-ho en el xat públic. Llavors, si teniu dubtes sobre algun enllaç en concret, jo he mirat d'anar a respondre preguntes que anaven en aquest sentit i us els fem arribar, si no gairebé tot està allà on us deia, catalonia.ai. Va, anirem per ordre d'entrada de preguntes. La Maria Helena diu, hi ha cap antecedent de reconeixement de prestacions a la ciutadania fent ús d'IA? Algú vol respondre això? Jo diria que si n'hi ha hagut algun no ha sortit superbé. Mira, envers aquesta pregunta, just estem treballant un projecte amb l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, que el que vol fer ell, aquest ajuntament, és facilitar la tramitació d'ajuts socials dels ciutadans. Busca una eina que en lloc de que cada ciutadà hagi d'anar amb tota la paperassa, diguéssim, i fer els tràmits burocràtics de que ara m'he deixat un paper, ara m'he deixat un altre, no sé què, els ciutadans puguin pujar a la seva documentació. Evidentment, no seria públic per tots, sinó que cadascú tindria el seu apartat dintre del sistema i que després, a l'hora d'accedir a un ajut, tant el tècnic de l'Ajuntament com el propi ciutadà sigui una cosa molt més fàcil i automàtica, no? I encara s'està treballant, ara han presentat un avantprojecte del que seria construir aquest sistema, però bueno, és una de les solucions que s'està abordant amb la tecnologia amb això, no? Amb una prestacions als ciutadans. Gràcies, Bàrbara. De fet, aquí jo em recordo també, Bàrbara, que fa un temps, Òmnios, va presentar també, que és part de la DCAIA, una eina per omplir formularis, també de manera automàtica, també fer servir el català per poder també reduir aquest temps que la de ciutadania destina a omplir formularis que a vegades són una mica extens. Sí, però reconeixement de prestacions a la ciutadania, això aquí diria que no en tenim cap exemple i és un aspecte bastant, bastant delicat. Jo potser això no conec ben bé què és un reconeixement de prestacions. Prestacions, com per exemple prestacions socials, jo interpreto, prestació d'atur i diverses prestacions. Passem a la següent, és que vull poder-les respondre gairebé totes. De l'exemple de l'hospital, em sembla que el posaves tu, Bàrbara, que utilitza intel·ligència artificial per contenir indicacions. Si pots mencionar quin hospital o quina eina concreta es feia servir, demanen. Era l'Hospital de Granollers? Jo no vaig portar aquest matchmaking, he de dir, però sí, sé, conec que era l'Hospital de Granollers i l'eina és això, aquesta plataforma que tant l'usuari a nivell aplicatiu com l'hospital a nivell de sistema de web poguessin tenir accés en aquest panell, no?, amb els medicaments disponibles i les contrainvestigacions. Si bé, us he de dir que després tenim nosaltres un organisme que és TIC Salut a nivell català. TIC Salut aglutina totes les institucions i solucions amb el sector salut i hi ha un upside, de fet estan construint un repositori de lo que són solucions envers a salut amb d'intel·ligència artificial. Us ho busco i us ho poso per aquí perquè crec que també és interessant revisar-ho. Sí, TIC Salut Social, aquesta fundació que forma part també del Departament de Salut de la Generalitat, té també un programa específic d'intel·ligència artificial i efectivament té mapejades a les iniciatives que ha desenvolupat amb intel·ligència artificial. Sí. I això respon una mica a la següent pregunta del Miquel, que demanava si hi ha alguna unitat a la Generalitat que estigui mapejant oportunitats d'IA, identificant els sistemes on reduir càrregues de treball automatitzables, etc. Llavors, sí, aquí, i penso que això hi respondré també a alguna pregunta que arribava més endavant. Potser en vau sentir parlar al febrer d'aquest mateix any, es va aprovar per acord de govern això que en deien la Comissió d'Intel·ligència Artificial, que bàsicament té l'encàrrec d'endreçar una mica tot allò que faci la Generalitat
amb intel·ligència artificial. I aquí, això qui ho està liderant és la Direcció General d'Administració Digital del Departament de Presidència, i aquí col·laboren molt estretament amb el CETIT, i concretament amb la Direcció d'Analítica i Dada, que tenen també l'encàrrec a través d'aquesta Comissió d'Intel·ligència Artificial de crear un registre d'algoritmes, és a dir, de tenir inventariat tot allò que fa la Generalitat amb intel·ligència artificial, aquelles aplicacions que són de la Generalitat. Llavors, això s'escapa una mica d'allò que fem nosaltres des d'aquesta estratègia, i per això crec que respon a alguna pregunta que anava en aquest sentit, eh? Sobretot, com heu vist, nosaltres tenim la missió de doncs, promoure aquest ecosistema, estem parlant de país en general. Llavors, sí que arriben reptes de l'administració, de la Generalitat o d'alguna administració local cap al SIDAI, canalitzat a través nostre o d'altres col·laboradors, però en el cas de la Generalitat, qui està liderant tot el que seria el que fa la Generalitat amb intel·ligència artificial és la Direcció General d'Administració Digital, i aquí també hi ha, com us deia, el CETIT amb Analítica i Dada, i també la Direcció d'Innovació del CETIT. Llavors, a veure, que no em deixi preguntes per aquí. Existeix... no, bé, hi ha cap antecedent... No, aquest ja la teníem. Pregunta des de Cowboy Lab, l'app d'innovació pública de l'Ajuntament de Sant Boi. Coneixeu algun cas d'ús de la IA com un actor més en el procés de resolució de reptes ciutat-territori de forma col·laborativa i no només com a possible solució final aplicable? És a dir, que la intel·ligència artificial formi part, interpreto, de la pregunta d'aquesta detecció de reptes i de solució. Se us acut alguna cosa en aquest sentit? De moment, que jo sàpiga, nosaltres no ho tenim. No ens aniria malament, eh? Nosaltres, no a nivell d'IA, no a través de l'ús de l'IA, sí que és veritat que quan vam desenvolupar el projecte de l'impacte en l'àmbit agroalimentari, vam fer una metodologia conjunta amb el DIH agroalimentari de Lleida, la Diputació de Lleida, també el Centre d'Estudis Porcins, a més dels nostres centres tecnològics per desenvolupar eines d'IA que en aquest cas era per identificar com es movien els animals d'una granja, específicament els porcs, i poder identificar també pes, etc., entre altres. Però en paral·lel vam desenvolupar una metodologia per anar a captar reptes de territori, però era una metodologia una miqueta més personalitzada amb aquestes entitats que treballaven en aquest projecte. No tenim una eina que ajudi amb això. L'Eva pregunta, existeix segell o instruccions per indicar com producte servei està fet amb intel·ligència artificial? Albert, en diu alguna cosa això, la nova regulació? Es preveu. La nova regulació, una de les coses que fa, especialment des del punt de vista de l'obligació de transparència, és fomentar i obligar, depenent del sistema d'intel·ligència artificial, a que existeixi justament aquesta, doncs, aquesta informació, no? I no és ben bé un segell, però depenent del sistema ha d'estar marcat, no? Sí que és cert que aquí una mica depèn, una mica hem de pensar que aquí la responsabilitat és compartida. Hi haurà gent, haurem ens trobarem que tindrem alumnes, per exemple, però també col·legues al nostre departament, que sabent que no es pot fer servir un determinat sistema d'intel·ligència artificial, l'acabaran fent servir, no? Llavors, aquí no és una qüestió de que existeixi aquest segell o aquestes instruccions, sinó que hi hagi un codi de conducta i una integritat acadèmica, en el cas dels acadèmics i en el cas dels treballadors de l'administració pública, que sàpiguen que hi ha eines que no es poden fer servir per, bàsicament, per fer veure que tenim unes capacitats que no tenim, no? I que estem fent ens estem saltant no tan sols la normativa, sinó la nostra pròpia doncs, ètica, que és la de, bueno, de dir que hem fet una cosa que nosaltres no hem fet, no? Que l'ha fet un sistema, i per tant estem davant d'una situació que és, fins i tot pot acabar sent delictiva. La certificació resoldrà segons quines coses per als usos de més risc, perquè aquí hi haurà molta auditoria,
però per l'ús més quotidià hem de ser nosaltres. Nosaltres hem de ser, des d'un punt de vista d'això que comentava abans el Meritxell, molt responsables d'allò que acabem fent. A veure, a ningú se li escapa que hi ha mals conductors a les carreteres, d'acord? Però no és un campi qui pugui. Llavors, hi hauran, evidentment, doncs les autoritats que quan veuen algun conductor que no deixa de conduir malament el pararan, però generalment hi ha una certa responsabilitat social en certa mesura, de fer les coses correctament, no? Però com dic, una cosa seran els sistemes del risc i l'altra els sistemes més quotidians. El que sí que veig, que està bastant relacionat amb això i especialment amb l'administració pública, hi ha una pregunta que, si no vaig errat, venia d'una resposta que he donat jo, crec que és a la Sònia Moreno, sobre utilitzar dades, no? Això no és una qüestió que no estigui relacionada, sinó que està molt relacionada, que és, nosaltres pensem moltes vegades que tant pel que fa als sistemes i la seva certificació, doncs podem traslladar això a les dades, no? Si estan anonimitzades, doncs ja les podem utilitzar. Bueno, no estan així. La utilització de les dades o de sistemes d'intel·ligència artificial, el fet que estiguin anonimitzades o certificades no vol dir que no hi hagin certs riscos. Llavors, en segons quins àmbits, són tan sensibles que aquests riscos han de ser mínims, no? No podem donar cap tipus d'espai perquè existeixi, doncs, una situació de violació pel que fa a la privacitat o fins i tot de violació pel que fa a la confidencialitat. I en aquest sentit, per exemple, nosaltres sabem que tenim unes organitzacions, especialment estadístiques, que fan algunes coses, han estat fent una sèrie de coses que han estat preparades per al que seria un món amb uns sistemes algorítmics, però encara no estan del tot preparades per donar servei al que són alguns sistemes d'intel·ligència artificial. I això, bueno, jo, per exemple, us convido que veieu el darrer seminari de l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya, on us explicaran, i us explicarà molt bé la Sílvia Casacuberta, com llocs com els Estats Units, que fa un temps que treballen amb coses que s'anomenen la privacitat diferencial, tot i amb aquestes coses que són molt sofisticades i amb conjunt de dades personals, doncs poden passar coses, no? I per tant hem d'invertir moltíssim en aquesta curació, però sobretot en aquest tractament de dades que no està pensat per donar resposta actualment encara a uns sistemes d'intel·ligència artificial que són realment molt sofisticats a l'hora de processar i donar respostes, d'acord? Per tant, haurem de fer coses, Albert, sí, s'estan... perdona, que haurem d'anar més al gra Sí. perquè hi ha moltes preguntes i Sí. m'agradaria Vull dir poder. que s'hauran de fer coses i haurem de seguir invertint per tal de justament donar aquest servei, però amb seguretat i sense risc. Moltes gràcies. La Sònia. Vale, això, Sònia, és una mica el que comentava. Efectivament, registre d'algoritmes, comissió d'IA, CTTI. Allà trobareu la resposta. El que animaria també, si identifiqueu reptes dins del vostre departament de la Generalitat, l'interlocutor us diria que pot ser l'àrea TIC del vostre departament o el centre de competència, el que sigui, que està en contacte o que es pot coordinar amb la direcció d'analítica i dades del CTTI o la direcció d'innovació. Val, aquesta... El meu dubte com a recercadora. Els riscos d'utilitzar el GPT i aquestes eines d'IA per a la feina de desenvolupament de metodologia. Quins són els riscos d'utilitzar el GPT i aquestes eines d'IA per a... És una pregunta una mica genèrica, però si algú es vol llançar en una pinzellada molt ràpida dels riscos d'utilitzar el GPT en aquest tipus de solucions. Suposo que al final depèn de l'ús que li facis al ChatGPT, no? Perquè si al final l'utilitzes com una guia que et pugui ajudar, no ho sé, has dit que era recerca, no? Que era investigadora. Bueno, depèn de com utilitzis l'eina. Si la utilitzes com a guia per construir després tu un relat, per elaborar tu, completar alguna feina que estàs fent, crec que el risc és molt baix. Si el que fem és directament fer-li preguntes obertes i que
i agafar-te al peu de la lletra el contingut que t'està donant, aleshores el risc és alt. No sé si estic responent bé la pregunta, eh? Però bueno, jo ho faig des de la meva vessant, des de la meva posició és el que faig, no? Utilitzo molt aquesta eina, però l'utilitzo també perquè m'ajudi a construir un guió d'alguna feina que estic fent, i no tant com per preguntar-li, fer-li preguntes obertes i que em contesti, que si bé sovint són molt acertades, no deixa de ser no, una conjunció d'informació que l'eina ha buscat per internet i t'està fent un popurri, o sigui que no tens fonts fiables 100% de que aquest contingut, aquesta informació sigui verídica, no? O sigui que s'ha d'acabar constatant amb les fonts que siguin adients. I per l'altra banda també, per donar també un altre punt de vista amb aquesta mateixa pregunta, si tens dubtes del risc de la informació que pots posar a disposició de ChatGPT perquè després aquesta eina la faci servir com potser no sabem com la fa servir, t'has de llegir també el tema de política que fa, com la informació que tu poses a disposició d'aquesta eina que és gratuïta, com fan servir la informació que tu estàs posant amb aquesta eina. Nosaltres què recomanem? Que si són entitats públiques que tinguin que treballar amb certa confidencialitat aquesta informació, no poden fer servir aquest tipus d'eines. Han de treballar amb eines que tinguin una metodologia, un tractament de les dades que esteu d'acord al vostre al valor de o al, la manera en la que treballeu en entitat pública o entitat privada. O sigui que aquí altres eines de pagament són més recomanables que fer servir ChatGPT per depèn quines coses. Fantàstic. La pregunta del Lorenzo sobre si s'ha pensat fer alguna eina per identificar quan està fet amb intel·ligència artificial, això no, ho ha comentat abans l'Albert. L'Eva diu empoderar i formar els ciutadans i també apunta als empleats públics, totalment d'acord, a disposar. Tenim una eina a l'estratègia que és a Ciutadania, si aneu a ciutadania.cat, això és un curs en obert per tothom, molt planer, sobre intel·ligència artificial, que et dona les pinzellades bàsiques d'una mica doncs, de què va tot això i coses que hem anat explicant aquí. Si voleu provar aquest... Vale. Respecte al resultat de solucions per la millor governança, els productes que ens resultin seran amb segell Creative Commons. Vale. Una mica això ho hem tocat quan parlàvem del Barcelona Supercomputing Center i la rellevància des de diverses perspectives de poder donar amb llicències permissives obertes a tothom doncs tota aquesta recerca que es fa i aquests recursos que es generen en forma de conjunts de dades, models de llenguatge, sistemes de traducció automàtica, etc. Aquí hi ha un comentari que el saltaré perquè no té una pregunta concreta, però s'agraeix molt la reflexió. La Núria diu quin seria el circuit per treballar amb IA dins de la infraestructura catalana. Això ja ho he comentat també. L'Albert diu, volia saber si creieu que els sistemes d'IA serviran per substituir alguns sistemes d'atenció ciutadana a l'administració pública, com per exemple empadronar persones en línia de forma fiable. Aquí una mica ho hem tocat, això, també. No sé si algú vol fer algun comentari sobre... jo ho enfocaré més cap al fet aquest de ser curosos. Una cosa és donar eines als treballadors públics doncs per facilitar la nostra feina, i l'altre és donar una eina ja de cara a la ciutadania, on la ciutadania ja interactua directament amb la... Amb un sistema amb intel·ligència artificial. Això, si algú ha de ser curós, som l'administració pública. No sé si algú vol fer algun comentari al respecte. Si no, engegar l'accelerador, eh? Fem també com una reflexió també final quan desenvolupem aquestes tecnologies que, per exemple, que poden fer una atenció al ciutadà que pot ser més ràpid o que pot acompanyar amb un tècnic d'un ajuntament o d'un servei públic per a fer una atenció més ràpida, al final també ens hem de plantejar què és el que volem com procediment final de per què estem fent servir aquesta tecnologia. O estem plantejant aquest tipus de projecte per reduir el temps en què atenem a les persones,
per tenir una... per allunyar-nos d'aquesta gent i que sigui tot automatitzable, o perquè volem d'alguna manera escoltar més. Però, perdoneu. Volem escoltar més a la gent i estar més per el que ens estan parlant, perquè això també es pot aplicar al sistema mèdic, al sistema sanitari. Fa 2 setmanes el Salamartín feia una exposició també en una trobada de la xarxa de RDI, parlava d'un tema metge, de com havia anat al sistema sanitari, li havien donat una notícia que no era força bona i que estaven fent, en vez d'estar mirant els ulls, estaven tecleant la informació que deia ràpidament perquè tenien que complir un formulari. Doncs si hi hagués una eina d'intel·ligència artificial que ens ajudés a fer això, el metge potser estaria més temps escoltant a la persona i donant un suport que en aquest moment la gent necessita, però si en realitat estem fent servir la IA perquè aquest temps d'interacció sigui cada vegada més curt i no, el metge no tingui temps tampoc d'atendre, de passar de tenir 10 minuts per pacient a tenir 5 minuts per pacient, estem anant també a una societat on ens estem allunyant de la gent i allunyant de donar unes respostes que podrà tenir unes altres implicàncies negatives en el futur. Doncs també com fem servir aquestes eines és una reflexió que hem de tenir tant a l'administració pública com al sistema privat de cap a on volem anar. Una miqueta volia deixar aquesta reflexió. Moltes gràcies, Marco. Molt, molt bon apunt. Ara mateix s'hauria acabat el curs. Si us sembla bé als ponents, ens podem quedar 5 minuts a acabar de respondre les preguntes, però si algú ha de marxar, evidentment, doncs endavant. Les mirem de respondre el més ràpid possible. Disposeu d'algun desenvolupament en l'àmbit de justificació de subvencions? Amb això? Vale. Aquí torno al que dèiem, acosteu-vos a la vostra àrea TIC i acudiu cap a innovació i govern de la dada del CTT i també Direcció General d'Administració Digital, que estan treballant en solucions que puguin ser aplicables no només al vostre departament, sinó a tots. Com afronteu aquesta surt sovint? Com afronteu des de la vostra posició la tan habitual idea que la IA arriba per treure llocs de treball? Algú vol respondre de manera molt concisa a això? A veure, és evident que hi ha un risc si no fem les coses bé, que hi hagin uns criteris que estiguin molt basats en l'eficiència i no tant en la capacitat que podem tenir les persones de resoldre problemes d'una manera que va més enllà de l'eficiència, que pugui passar que hi ha una sèrie de llocs de treball que marxen, no? Això ho estem veient especialment en el sector més creatiu. I preocupa. I en gran mesura s'han de fer coses, en alguns casos s'han de fer coses a nivell legal perquè això no succeeixi. Jo crec que al llarg termini molt probablement no se'n perdran tants de llocs de treball com de vegades sembla que estigui o que es pronostiqui, però s'han de fer coses. Si deixem que les coses passin soles, alguns llocs de treball sense cap mena de dubte marxaran. I en alguns casos potser no són necessaris, però en alguns casos sí que ho són. Per tant, doncs, ens hem de plantejar fins a quin punt intervenim i intervenim de manera que fem valuable, molt valuable, la feina que fem les persones i no menys tenim la feina que fan algunes persones que no som nosaltres, però que perquè no ens afecta, doncs, el fem poc, valuable. Això és un tema fonamental. I està en les agendes de les estratègies d'intel·ligència artificial gairebé de tot el món. El que fa falta és que hi hagi un reforç pel que fa al que seria la seva implementació. Gràcies, Maria. Arnau, jo voldria Endavant. fer un apunt per completar una mica el que deia l'Albert, perquè creiem que és un punt molt important, no? Perquè tothom, no? La ciutadania, fa aquesta pregunta de forma més o menys, no? Verbalitzada. Fa un parell de setmanes, una mica en línia amb el que comentava també el Marc, el Xavier Salamartí, vam tenir l'oportunitat de tenir-lo aquí a Catalunya, no? I de poder conversar tots amb ell. I va dir que en l'era actual, no, les feines cal dividir-les una mica en tasques o parlar, si més no, de tasques i a partir d'aquí, objectivament parlant, es pot veure quin és el percentatge de totes les tasques que una persona fa en el seu dia a dia, quin és aquell percentatge que pot o que fa la IA en el seu moment. I ens adonarem, no, que al final la feina molt va de persones. Es poden actualment
parlar d'automatització de tasques en la IA actualment en el món creatiu, com comentava l'Albert, sí que és veritat, no?, que això ja ha anat una mica més enllà, no? Però en aquest sentit s'ha de parlar de tasques. Quin és el percentatge que ocupa actualment una IA en aquest sentit? Quin és el valor encara que encara no i que dona sempre la persona allà dins? I també, ja per acabar, moltes empreses el que estan fent és poder empoderar els professionals, no?, d'aquell àmbit concret, d'aquella àrea, aquell departament concret, com per exemple departaments d'auditoria. La gent que treballa dins del departament són els que millor coneixen el procés d'auditoria d'aquella empresa. Són els que millor podran dir quines són les parts que fàcilment es poden potser automatitzar, millorar amb la IA per donar més rendiment i més qualitat en el propi treballador, no? Doncs una mica la idea pot anar una mica per aquí. Molt bé. Va, que ja acabem. Un dubte de l'Eduard, també pel que fa a tractament de dades personals. Se sap si en cas de desenvolupar una app pròpia, per exemple, la nostra pròpia administració local, que utilitza una API com la de ChatGPT, fins on poden arribar certes dades personals que passin a ser tràfic d'aquesta API? I si fos una app web allotjada en un servidor local sense sortir d'internet, per fer ús d'aquesta, només un ús xarxa local, aquest tràfic de dades personals passaria a estar controlat? O es desconeix. No sé si Marco potser vol respondre això, i si no Jo hi una ha... miqueta el que comentava abans, o sigui, totes aquestes eines que són de caràcter gratuït, al final el negoci que hi ha enrere és un altre, doncs no les recomanem, les que són de caràcter gratuït. Clar, una cosa és que les puguis fer servir en local, sense accés a internet, però de totes maneres sempre recomanem, hi ha open source també que poden fer servir, però en el nostre cas recomanem eines que podeu llegir bé què passa amb la informació que poseu a dintre, siguin de pagament o no. Això ho heu de mirar. Molt bé, doncs ja ho deixarem aquí, 5 minuts tard. Moltíssimes gràcies a Marco, Meritxell, Albert, Bàrbara per prestar-vos a fer això. Ens ha ajudat molt la vostra perspectiva. A tothom també gràcies als que heu aguantat fins al final i estem a la vostra disposició per si voleu comentar alguna cosa més endavant. Ja sabeu on trobar-nos. Moltes gràcies. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, A bon tot, dia. gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.